Bon dia a tothom. Avui la Laia Enrique ens impartirà la formació sobre GECO Plus avançat. Sí? Comentar-vos que en aquesta formació, donat al gran nombre de persones que hi assistiu, no farem torn de preguntes i respostes, d'acord? Llavors, sí que podeu utilitzar el xat per informar problemes tècnics o alguna situació que us hagi succeït a nivell tecnològic, però no farem torn de preguntes i respostes. És un curs amb un contingut de molt pes i el que farem és generar materials informatius que estaran publicats i disponibles durant el mes d'octubre. Llavors, entenem que juntament amb la formació, amb la gravació de la formació, més les píndoles informatives que es generin, creiem que ja tindreu resposta de moltes preguntes que durant la sessió d'avui us pugueu formular. De tota manera, en el cas de que amb tots els materials que generem arran d'aquesta formació us quedin dubtes, sempre us podeu adreçar a la bústia de webs on us donarem resposta a aquells dubtes que tingueu. Sí? Llavors, avui la formació la impartirà, com he comentat fa un moment, la Laia Enrique. Laia Enrique és una tecnòloga de Capgemini, d'acord? Que és el proveïdor de GECO Plus, el famós GECO Plus. Doncs us deixo amb ella i seguim. Gràcies a tothom per la vostra assistència. Laia, quan vulguis. Hola, bon dia. Comentar abans de que es comenci la formació que potser em veieu que tinc aquí una tassa de beure perquè estic una mica malalta de la gola, però bueno, més que res perquè ningú digui és que no estic gaire bé. Per tant, em demano disculpes per l'adelantat, vale? I intentarem que tot vagi el millor possible. Vale. En aquesta formació hi haurà una part més breu que és teòrica, que us ensenyaré un document de un PPT, vale? I després anirem a GECO, a un portal de formacions, per explicar-vos ben bé doncs, la part més pràctica. Vale? Com ja hem comentat, doncs, preguntes com són molts, no n'hi hauran, vale? Però jo intentaré anar el més, ser el més explícita possible per no dir, ai, i aquí què es feia, vale? I després també tenir en compte que això queda gravat. Per tant, en principi no hi hauria d'haver cap problema. Vale? Es començo a compartir. Vale. Vale. En aquesta formació, la part teòrica constarà de una breu explicació de plantilles, i pel segon dia, vale? Aquí només, com he comentat, està la part més teòrica, pel segon dia parlarem funcionament de grups d'herència i el tema de subwebs. Per acabar, tenim una mica de bones pràctiques i una breu documentació de suport que en el moment en què us facilitem el document, doncs aquí podreu tenir accés a unes URLs o unes rutes, tant de la guia web per als diferents temes que donem a la formació que hem pensat que era interessant que tinguéssiu. Vale. Ui, perdó. Tema plantilles. Vale. Les plantilles, no sé si molesta això aquí o sóc l'única que ho veu. Vale, així millor. Vale. Les plantilles ens serveixen bàsicament com a base a l'hora de crear en un futur pàgines. Per què? Perquè així, d'aquesta manera, aquestes pàgines tindran sempre una estructura amb un look and feel de la mateixa manera. No tindrem una amb una capçalera verda o amb un títol i amb un altre disseny d'imatges ni res. Tot serà igual, de manera que a l'hora de treballar amb l'usuari serà molt més amè i ho trobarà molt més bonic a l'hora de veure les pàgines web. Vale, aquestes plantilles sempre estaran ubicades a un mateix lloc, vale, que serà el Content New. Vale? No les trobarem en principi a cap altre lloc. Si estan fora d'aquí, doncs en principi no estan ben ubicades. Tenim plantilles. Aquesta és la visualització que tenen les plantilles per les pàgines web dins d'ordinador i així es veuran per opció mòbil. Aquestes plantilles sempre tindran tres elements.
Vale? Tindran la capçalera, el cos i el peu. La capçalera sempre tindrà aquí el nou logotip del GenCat. Vale? Si ens fixem, aquí el de l'esquerra. I tindrà també el portal. En aquest cas, com era la bàsica, doncs no en té. Vale? Cada portal doncs, posarà el nom del portal que ens trobem. El cos pot ser o blanc o pot tenir aquestes franges grises i blanques. Vale? Això ja ho sabem, és el pijama. No es configurarà des de la plantilla. Això ho configurarem des de la pàgina. Vale? I per últim, el peu tindrà el logo i després, doncs, si volem, doncs, diferents opcions d'enllaços. El logo, la capçalera, sí es configuren des de la plantilla. El que és el cos, no, el cos es configura des de la pàgina. Vale? Ara parlarem de com es configura la capçalera, el peu i com crear una plantilla de zero. Vale. Generalment sempre tenim tres tipus de plantilles. Vale? Bàsiques, després si tenim, que ja parlarem d'aquest tema, de subwebs, doncs podem tenir més. Però tenim tres bàsiques que tots els portals hauran de tenir. Tindrem la plantilla Home. Vale? Aquesta plantilla s'utilitzarà per la pàgina d'inici d'un portal. Tenim la plantilla de detall. Aquesta plantilla s'utilitzarà quan estem tractant amb pàgines de detall, per articles, per notícies, per tota aquesta mena de continguts, utilitzarem la detall i explicarem ben bé ara, quan anem a la part pràctica, doncs, com creem diverses o si podem utilitzar la mateixa. Vale? I interna. La interna és la que no s'utilitza ni per la pàgina d'inici ni per la detall. Aquestes tres també poden tenir un altre nom, vale? Que en comptes de plantilles poden dir grid. Vale? Com he comentat, doncs, aquestes plantilles s'utilitzen cadascuna doncs, pel seu ús. Vale. Les plantilles. Ara, quan fem la plantilla, veureu que tenim diferents parts a l'hora de crear la plantilla i de fer tot això, doncs cadascuna d'aquestes parts s'ha d'aplicar per separat per en un futur no tenir problemes i no tenir que tornar a publicar. Vale? Abans de publicar, tornarem aquí al document PPT per revisar l'ordre. Vale? Ara anem a veure com crear la plantilla. Vale. Jo estic aquí al portal de formacions i com he comentat, sempre tindré les plantilles al Content New. Vale? Com a recomanació, sempre diem de crear plantilles amb una altra de base, és a dir, fent una còpia. Per què? Perquè aquestes plantilles que ja estan creades al portal quan es crea de zero, quan nosaltres creem el portal, ja les relacionem amb l'inherited aquest i tot el que és l'herència a l'hora de tractar el portal. Per tant, per evitar problemes, sempre recomanem que fem una còpia d'una com a còpia nova, vull dir que no estiguin relacionades ni res, per tant, no hi hauria cap problema. I doncs, ja seria nostra, ja seria diferent, ja la podríem canviar i tot. Vale? Bueno, aquesta és una prova que vaig fer. Vale? Però bueno, creem una com a còpia, per exemple, de la interna. Vale? Copy. Molt important. Nou recurs. Vale? No volem que sigui germà, no volem que tingui res a veure. És nou. I l'altre punt molt important que ja tractarem a les bones pràctiques és que les plantilles sempre han de tenir .html al final. Vale? I tenim plantilla formació. En aquest cas podem tenir majúscules, però no podem tenir accents, no podem tenir dos punts, aquesta mena de caràcters no s'accepta. Per tant, plantilla formació, .html. Vale? Ok. Vale. Aquesta nova plantilla, si ara jo l'obro, veurem que té la capçalera i el peu que tenia l'anterior. Però no ens hem de preocupar, perquè ara mateix, si jo li trec aquest peu, vale, jo vaig a la interna i seguirà tenint peu, perquè com ja he comentat, hem de crear la plantilla com a recurs nou. Per tant, tot el que jo li tregui, no hi ha cap problema, que seguirà funcionant sense problema. Vale. Posem que volem una plantilla completament nova,
Vale? Per tant, el que haurem de fer és deixar-la buida. Vale? Tenim una plantilla buida. Ara què necessitarem? Ara, per un costat necessitarem una capçalera PEU i grups d'herència, així com a base. Vale? La capçalera PEU i els grups d'herència és una cosa que recomanem crear a les carpetes. També és un tema que parlarem a l'apartat de bones pràctiques, perquè de vegades dona problemes, vale? Però recomanem crear tot això a les carpetes de capçalera ple, perdó, capçalera PEU i Inheritance Group. Vale? Per què? Perquè són continguts que no es creen moltes vegades o que amb un parell ja fem. Per tant, no passa res, no acumularem aquí 85 Inheritance Group. Per tant, podem crear-ho perfectament des d'aquí. Per tant, i això és un tema que també parlarem, com he comentat, a les bones pràctiques. Jo, en aquest cas, el grup d'herència sí que el crearé des d'aquí. Vale? L'arrastraré des d'aquí a la part, sobretot important, de la capçalera. Aquesta part d'aquí, vale? A la que és negra, que em surt en franges blanques, grises. Vale. Tinc el meu grup d'herència nou ficat en aquest apartat. I ara el que necessitaré serà una capçalera PEU. La capçalera PEU la puc crear des de l'Explorer o puc tornar a crear-la des d'aquí. En aquest cas, tornaré a crear-la des d'aquí perquè, com ja he comentat, són continguts que no tindré gaire quantitat. Per tant, no passa res si els creu directament des d'aquí. Vale? Vale. Important. Tema grups d'herència. Si jo edito el meu grup d'herència, l'he de guardar dues vegades. Vale? A què em refereixo això? Amb que jo edito ara el meu grup d'herència i aquí dins serà on fiqui la meva capçalera PEU. Per tant, jo ficaré la capçalera PEU, desaré la capçalera PEU i desaré el grup d'herència. Vale? Ara ficaré. Aquí trobarem els grups d'herència en l'apartat que generalment utilitzem, que és aquest de System Elements. Vale? Vaig al normal, que no és on trobaré les... que ja tenia buscada. Ai, perdó. Vaig a capçalera PEU i per no cercar-ne, sinó crear-ne, n'arrastro una. Acabo d'arrastrar una nova capçalera PEU, vale, que no existia fins fa un moment, l'acabo de crear. Edito i, com podrem veure, efectivament és nova. Vale? Vale. En aquest cas que l'he ficada, si jo edités alguna cosa, si jo aquí fiqués que a la capçalera vull un enllaç que em porti a... Inici. I l'au... Vale, perdó, error meu. Vale. Hauria de desar com he desat aquí, un cop, i desar un altre cop aquí, dos cops. Vale? Si jo ara tanqués, no se'm guardaria. Si em portau, guarda dos cops. Vale? Ok, doncs tenim la capçalera. La capçalera ara la retocarem, vale? Mirarem com es crea una capçalera ben bé. Vull dir, ara l'hem ficat perquè veiéssiu com es ficava. Vale? Vale, anem a la nostra capçalera. Com ja he comentat, se'm crearà a la carpeta capçalera PEU i jo ja us he preparat una perquè generalment... Un segon. Vale. Generalment sé que quan treballeu en portals sabeu quin tipus de contingut, quina imatge i tot heu de ficar, però com això és una formació, doncs tampoc calia, tampoc tenim... I l'última que hem creat és aquesta. Un segon. Quina he creat? Nova capçalera, però aquesta.
Vale. M'he preparat aquesta d'exemple per tenir tota la informació directament, vale? I no tenir-vos aquí esperant a que jo em posi a buscar la informació. Vale? Afegim, cercador. El domini ficarem el de la guia web, perquè no tenim aquí. Pel portal de formacions doncs no en tenim, per tant, ficarem aquí tota la informació de l'altre apartat. Ai, perdó, no era aquí. Vale. La capçalera. Cada portal portarà els continguts que desitgem, vull dir. En aquest cas, això és part del cercador i seran les opcions que em surtin. Vale. A sota del cercador em surten unes opcions, diguem-ne, vale? I aquestes són les que sortiran. Ara les veurem. Vale? Vale? Aquests són els punts de navegació. Al peu és important que activem la nova visualització del faldó, vale? Que és la nova visualització que té ara tot l'estil nou de la Generalitat, vale? Que és aquella que ara surt negra al peu en comptes de gris. La imatge, recordem que ara és de ser la blanca. I després totes les opcions d'avís legal, política de galetes que desitgem tenir. I el faldó on ficarem el text de l'avís legal. Vale? Aquests quatre punts, ai, aquests tres punts són els que jo he omplert, vale, per la meva capçalera peu. Utilitzarem aquesta per tampoc estar aquí tota l'estona. Vale, anirem aquí. I aquesta és la nova capçalera peu. Vale. Plantilla formació. I el que faré serà editar el grup d'herència i ficar la que ja tinc jo. Vale? Trec aquesta amb les tisores i cerco la meva. Que és aquesta. La edifica dalt, que ara mateix no me l'està agafant, un segon. Perquè guardar... Vale, un moment. Que em sembla que no me l'has borrat bé. Vale, ara sí. Edito. I fico. Ara sí. Per què no me l'estàs agafant bé? Ah, però sí que me l'estava agafant bé. Perdó, perdó. Vale, ja està. Vale? Ara tindrem la nova, vale? Que ara sí que tinc inici, formació, seguida de continguts, que és el que jo he escollit que vull mostrar. Vale? Abans, per defecte, m'estava mostrant totes les que m'agafava, és a dir, totes les carpetes de l'inici. Vale? En aquest cas, jo he escollit quines volia, vale? Que són les que he mostrat que havia posat al punt de navegació. Vale. Capçalera, he de ficar un grup d'herència i dins del grup d'herència la meva capçalera. Pel peu. Pel peu és al revés. Primer he de ficar el peu, la capçalera peu, i després ficaré els grups d'herència que jo vulgui amb les llistes. Vale? Busco el peu, el fico, recarrego, veiem que ja es visualitza i ara ficaré tres grups d'herència. Un per, bueno, tres o els que vulgui, o els que em calguin, vale? Perquè la plantilla quedi com jo vull. Que aquesta plantilla només vull que em mostri un grup al faldó amb una llista de les que més ens agradi. Vale? Doncs només cal que fiqui un grup d'herència, si només vull una. Vaig aquí. Segon.
Perdó. Vaig a System Elements. Com ja hem comentat, els grups d'herència estan a l'apartat de System Elements, no de on estan la resta. Vale. Agafo un grup d'herència i veiem que aquí em surten tres apartats. Doncs hem d'escollir en aquest cas quin volem ficar primer, vale? Jo ficaré tots tres. Un altre grup heretat. I l'últim grup heretat. D'aquesta manera tindríem tres grups heretats, que és amb el que generalment es treballa. Vale? En aquests grups ficarem les llistes de xarxa, la llista de totes les llistes que podem escollir. Vale? Que en cada portal tornem a dir el mateix. Doncs caldrà una, dues o tres, les que calguin. Vale? Vale, en aquest cas, vale. Ficaré una llista nova en un dels grups, vale? Tornem a canviar. De vegades el fer el canvi triga una miqueta, vale? El canviar de sistema elements a por defecto. Si m'ho vol agafar. Si no recarreguem, per si de cas no ha volgut. Vale, ara ja sí. I fiquem una llista. En aquest cas, ficarem una llista manual i la fico a... Perdó, error meu. Vale, he d'anar al grup d'herència i editar-lo. Un segon que recarrego. Perquè no em surten els grups d'herència, és el que acabo de ficar. Un segon que ficaré la llista, a veure si me l'agafa. Vale, i ara vaig a editar. Vale, sí, ara sí. Vale, fico la llista dins del grup d'herència i ara entro. Un segon. De vegades, Jeco, li has de fer el peu. Ens passa que com treballem amb grups d'herència, de vegades el ficar continguts o el treure'ls els hem de ficar o treure més un parell de vegades. Ai, perdó, aquest no l'he ficat. Vale? Edito. És que no l'he ficat al grup d'herència perquè no m'està agafant el grup d'herència. Doneu-me un moment que intento tornar a ficar grups d'herència. Perquè, a veure si ara... Fico el grup d'herència. He de ficar el grup d'herència, editar el grup d'herència i dins ficar la llista. Sí, ja em deixa. Un segon. A veure, fico el grup d'herència. Edito el grup ara d'herència i ara sí, por defecto, i fico una llista. Ara, perdó que no em deixava perquè estava baix del tot, vale? I guardo. I ara sí, ja em surt aquí el grup d'herència i no se m'esborra, que jo puc editar i no se m'ha guardat la llista. Amb això em refereixo que s'ha de fer dues vegades. I aquí, guardar.
Vale, provaré de ficar una llista que ja existeixi, perquè com no té contingut la llista, de vegades no li agrada. Vale, mirem de ficar una que sí que en tingui. Només vull ficar una llista que tingui contingut, doncs, per poder ficar-la. Vale? Un segon, que us ho ensenyo. Això està... Content Home. Un segon. Formacions, portal de formacions. No ve això. I fico aquesta llista. Sí? Ara ja? Vale, ara sí. Vale. Com l'he ficat a la del mig, es veu així, ara l'editarem. Vale, un segon. Vale, però ara ja s'ha guardat. Vale? Hem vist que com he ficat una llista que existia per aquests temes, parlarem ara de les bones pràctiques que es recomana primer crear el contingut i després ficar-lo. Però bueno, la meva intenció era que no triguéssim tant. Vale. Vale, ara sí. Anirem aquí. Configuració. I li ficaré xarxes socials. Buscaré un segon. Guia web. Twitter. Web. I agafarem les xarxes socials de la guia web. I agafarem aquí. Perdó. Aquí, per exemple, aquesta. Vale, i li ficarem aquí, Facebook. Vale, ara sí. Guardar. I finalment, perdó per tota la volta que hem donat, tenim aquí les xarxes socials. Vale, en aquest cas, cada tipus de llista s'ha de configurar d'una manera o d'una altra. La de les xarxes socials només cal configurar la forma en què es veu, la FPCA i les opcions de la FPCA. La llista perfectament podria estar buida. Per això he agafat una llista que tenia contingut. Vale? Això depèn de quina llista sigui. Per fer una altra, hauríem de fer el mateix. Fiquem un altre grup d'herència, fiquem una altra llista i aquí, doncs, si volem que sigui una llista que sí que té enllaços, doncs li fiquem una llista que ja tingui els enllaços i la configurem, vale? Tot això depèn de quines llistes vulguem al peu i com vulguem que sigui al peu, vale? La gràcia quina és? La gràcia és que jo, a partir d'ara, un cop configuri aquesta plantilla, podré utilitzar una pàgina que es vegi amb aquesta capçalera, amb aquest menú i amb aquest peu. Vale? Cada cop que jo modifiqui aquesta plantilla, es modificaran totes les pàgines que s'han creat a partir d'aquesta plantilla. Vale? Si jo creo una pàgina en base d'aquesta plantilla i en un futur jo vull modificar totes aquestes pàgines, és tan fàcil com modifico. Molt important, sempre les modificacions es fan a la plantilla. En el moment en què jo faci una modificació en una pàgina que utilitza la plantilla però faig la modificació a la pàgina, estic trencant la relació entre la plantilla i la meva pàgina. Vale? I quan ara, després en un futur torni a fer una modificació de la plantilla, aquesta pàgina que jo he modificat no es veurà modificada. Vale? No sé què està dient un moment. Pel xat. Era per si no se m'escoltava alguna cosa. Vale. He fet la plantilla. He configurat capçalera. Recordem, grup d'herència, capçalera peu dins. Peu,
grup de capçalera a peu i després els grups d'herència amb les llistes. Una, dues o tres, vale? Indiferent. I ara el que farem serà configurar que aquesta plantilla jo la pugui escollir des del sitemap. Recordem que totes les pàgines, tota l'estructura de pàgines la crearem des del sitemap. Vale? El sitemap podem accedir des d'aquí. Sitemap. L'idioma que vulguem, en aquest cas el portal de pràctiques només té, de formació només té català i posem que jo vull crear aquí una pàgina. Vale? Crear pàgina filla i aquestes opcions són les que ara mateix estan configurades. Què passa si jo vull una opció més, que és la que jo acabo de crear? Vale. Doncs l'he creat i ara la configurem perquè ens aparegui. Haurem d'anar content, config. Sempre content, config. Botó dret, editar. Hi ha un apartat que es diu templates i aquí, com podem veure, tenim plantilla interna, plantilla home, detall, butlletí i RSS, que si ens fixem són justament aquestes d'aquí. Vale, jo vull ficar una de nova. Vaig a buscar la meva, que és aquesta d'aquí. Agafo aquesta ruta d'aquí. Copiem. I afegim una de nova. Vale. Desem. I ara, si jo vaig, tanco aquí, al sitemap, vaig a CA i creo una pàgina filla. Em surt aquesta d'aquí, que és veritat, no li he canviat el nom, vale? Ara li canviarem el nom, vale? Perquè ens surti amb un altre nom. Anem a canviar el nom perquè puguem diferenciar. Vale? Veiem que aquí el nom és el mateix? Doncs li direm plantilla. Formació. Vale. I ara sí, si anem al sitemap, a l'idioma, i torno a fer un altre cop el mateix que ja he fet, crear pàgina hija. Per fi tenim una plantilla nova que es diu plantilla formació. Vale. Per la plantilla aquesta hem creat diversos continguts dels que he parlat quan he dit el tema de publicació. Per tant, com he creat diversos continguts que estan relacionats entre si, que poden arrastrar a l'hora de publicar d'altres, el que haurà de fer és seguir un ordre molt concret a l'hora de publicar-los. Vale? Aquest ordre el podem trobar aquí. Vale? Ui, perdó. I és la següent. Vale. A l'hora de publicar, editarem els continguts per modificar la plantilla. Vale? Com he fet grups d'herència, capçaleres peus i llistes. Vale? Vale. Publicarem els elements capçalera peu. Vale? Els primers que publicarem seran els capçalera peu. Després, les llistes. Les llistes del peu, recordem que només he ficat una, però que podríem haver-ne ficat més. Vale? Doncs publico totes les llistes que jo hagi creat o que hagi modificat, perquè potser no cal que sigui crear una plantilla de zero, sinó només que n'hem modificat. Doncs en aquest mateix ordre tornem a publicar. Capçalera peu si s'ha vist modificat. Si no s'ha vist modificat, cap problema. Les llistes que jo hagi modificat. Que n'he creat quatre. I les quatre les he ficat, doncs he de publicar les quatre. Després, els inheritance group, vale, que són els que contenen tant la capçalera peu com les llistes dels grups d'herència, vale, doncs aquests grups d'herència doncs els hauré de publicar després de l'altre. I per últim, el que s'ha de publicar és l'inheritat de l'arrel. Vale?
Aquesta identitat d'arrel s'haurà de demanar que es publiqui, perquè no podrem publicar-lo, o si el publiquem s'ha d'anar amb molta cura. O es demana finestra o es demana que el publiquin, vale? Però no el podrem publicar. És important que seguim aquest ordre, perquè si no ho fem en aquest ordre és possible que hi hagi problemes, que s'hagi de marcar el contingut i s'hagi de tornar a publicar. Vale? Del tema marcatge de contingut en parlarem també un altre cop a les bones pràctiques. Vale? Però és important, sobretot això, l'ordre. Perquè si no seguim aquest ordre, pot ser que no se'ns publiqui bé. Sí? Vale. Perdó. Alguna cosa important? Un segon, vale. Vale. El següent tema és més pràctic, per tant no està al PowerPoint, vale? I és el tema del cercador de preguntes freqüents, vale? Que és una nova peça que tenim a GECO. Vale? En principi el tema plantilles ja l'hem donat per tancat. Espero que s'hagi entès. Vale, tornarem a tocar una miqueta el tema quan parlem del subweb, perquè el subweb també doncs, té una miqueta d'aquest tema. Vale? Igual que també parlarem dels grups d'herència, que també hem parlat, vale? Tot i que ja hem explicat una miqueta el que eren, però parlarem una miqueta més. Vale? Tornem al cercador. Vale. El cercador de preguntes freqüents és una forma de presentació nova que tenim ara. Vale. Aquesta ruta, on s'explica una miqueta com funciona i tot, estarà dins del document, vale, que això us facilitarà. Per tant, cap problema, la podreu trobar. Si no, dieu on està, perquè de vegades la guia web està una mica amagats dels continguts més que justament anem a buscar, aquests estan més amagats. Vale? Però si no, se'ls facilitem i cap problema. Vale. Doncs aquest cercador de preguntes freqüents ens facilita fer una llista de preguntes freqüents com la que ja teníem abans, que només mostrava les preguntes freqüents, amb l'opció de mostrar les preguntes freqüents per categoria, en grups de categoria i amb un cercador. Vale, que això a l'anterior versió no es podia fer. Vale, aquí tenim la informació de com es veuria, les diferents opcions com a exemple d'HTML. Segon. Un manual de diferents formes de presentació de GECO genèriques, no és només d'aquesta forma de presentació. I aquí doncs, teniu tota la informació que podeu necessitar sobre aquesta mateixa forma de presentació. Vale. Per aquesta forma de presentació, el tipus de contingut que utilitzarem és una llista automàtica. Vale. Igual que la majoria de continguts de GECO que són una mica automatitzats, com a cercadors, el que utilitzarem seran una llista automàtica. Vale. Això ho puc tancar, que això accedim per aquí. Vale. Vale, aquí. Important. És una llista automàtica que aquí, vale, a l'esquerra, podem veure que ens mostra una sèrie de llist de subgrups de carpetes, vale, per fer una cerca doncs, més personalitzada. Vale, aquestes opcions com Nadal, Tardor, Setmana Santa i Estiu són categories. Vale, les categories ens serveixen doncs, bàsicament doncs, per diferenciar continguts amb diferents temes, amb diferents... Doncs, per això ens serveixen. Vale. Aquestes categories són les que tindrem cadascuna de les nostres preguntes freqüents. Vale? Tindrem la nostra pregunta freqüent, que és un tipus de contingut que suposo ja coneixeu, ja heu tractat. Vale? La categoritzarem com a... En aquest cas, vale? Us poso aquest perquè a l'exemple que jo faré
Entonces, test 1, test 2, és més fàcil d'entendre aquest. Per tant, per ara ho explicarem per sobre per aquí i després veurem com es fa. Vale? Tindrà una categoria Nadal, vale? Per les preguntes freqüents que siguin sobre Nadal, tardor, Setmana Santa o estiu. Vale. Això ens facilitarà que si jo tinc en comptes de l'anterior versió de preguntes freqüents, perdó, vale, que podem veure que és aquesta d'aquí, on jo tenia que crear carpetes o seccions dins del portal i ficar aquestes llistes on simplement em mostrava les preguntes freqüents, jo puc ficar-ho tot en un sol apartat i l'usuari ja aquí pot navegar sense tenir que moure's. Ai, doncs ara avui preguntes freqüents sobre X tema. Torno a anar a la sobre... No, aquí mateix, amb una única peça, pot navegar per tots aquests temes. Doncs jo podré anar del Nadal i dins de Nadal a sol·licitat. Ai, solidaritat, perdó. A solidaritat. Vale. I aquí em mostrarà les preguntes freqüents de Nadal, solidaritat. Tardor, el mateix. Vale? Tot això en una sola llista que configurarem i ja tindrem llesta. No haurem de crear pàgines per temes, no haurem de crear apartats, no haurem de crear... Depèn de cadascú com ho feia fins ara. Vale? Vale, per tant, mirant la peça, què haurem de configurar? Haurem de configurar un cercador. Haurem de configurar unes categories, un apartat de categories, i si volem també podem configurar un apartat de carpeta. És a dir, que no em mostri totes les preguntes freqüents del portal, sinó només les d'aquest any. Vale? Si jo les preguntes freqüents d'un portal, vale? Com seria el cas de... Aquí tinc content. Preguntes freqüents. Si jo aquí tingués un munt de preguntes freqüents, el que podria fer perfectament seria fer una carpeta de per anys, per exemple. No sé cadascú com tracta el contingut, repeteixo, però si tingués separades per anys les preguntes freqüents, el que podria fer és filtrar que aquí estem a 2023, doncs que només em mostri les preguntes freqüents que estiguin a la carpeta 2023. Vale? En aquest cas, com tampoc tinc moltes preguntes freqüents, no filtraré per carpeta, però ho explico perquè sapiguem que també, igual que una llista normal, ho podem fer, doncs en aquesta també tenim l'opció de filtrar per carpeta. Vale. Gràcies, Gemma. Vale. Aquí tenim diferents opcions. Vale? Aquesta és la que havíem tingut sempre. Vale? Bàsicament, les preguntes i ja està. Només amb categories. Vale? Les categories, com podem veure i comentat, són aquestes d'aquí a l'esquerra. Vale? Categories. I em mostra aquí les preguntes freqüents. Vale? És possible que una pregunta sigui comuna per diferents preguntes freqüents. Per exemple, Nadal i estiu, com són vacances, l'horari és el mateix. Podríem categoritzar aquesta pregunta amb totes dues categories. Vale? Aquí ja veieu, només està això d'aquí a l'esquerra, que són les categories i les preguntes. No hi ha res més. No es veu el que teníem abans. Només amb cercador, és a dir, ja no em surt la part esquerra de les preguntes freqüents, només em surten les preguntes i el cercador. Preguntes, jo cerco pregunta. Vale. En aquest cas, pues, suposo que dins tenen un... Vale, si té un munt d'informació, vale. A veure... Prorroga, suposo que sí que no sortirà tant. Vale, veurem què passa perquè això hauria de funcionar, però bueno, jo ho faré i veurem que ha de funcionar. Un segon, eh? No, no. Vale, farem la prova i ja veureu que a nosaltres ens acaba funcionant. No sé per què aquesta ara mateix no funciona. Vale? I veiem que aquí tenim tot, que aquesta és la que ens surt d'exemple aquí, que tenim categories i cercador. Vale? Tenim categories i cercador. Vale?
Ah, vale, perquè aquí... Vale, potser aquí... Horari? Vale, aquí sí que ens ha fet, vale? Aquí ja no estava ben configurada, però aquesta veiem que sí que ens cerca només la que té horari, vale? Ok, perfecte. Ara sí que heu vist que sí que funciona, vale? I aquestes són les diferents opcions que tenim per la llista automàtica, i és que podem mostrar categoria, cercador o totes dues, o només una. Vale. Jo tinc aquí unes quantes, bueno, tinc aquí categories, vale, i he fet una categoria que es diu jornada d'aprofundiment, 01, 02, 03, per això he dit que aquí s'entén millor el tema de les categories, vale? Perquè anar del tardor és més fàcil que 0, 0, 2, 0, 3. Però bueno, ara mateix no és el que ens dedicarem. Anem al content, jornada d'aprofundiment. I què hem dit que és aquest contingut? Això és una llista automàtica. Per tant, el que farem serà crear una llista automàtica. Vale? Jo en tinc una d'aquí, vale? Per si de cas alguna cosa no ens funcionés, doncs tirar de l'exemple que m'he creat. Vale? Aquí podem posar punts, podem posar majúscules, no podem posar caràcters especials i hem d'anar una mica amb cura dels títols que posem. Això ho tractarem a la part de bones pràctiques, i és que els companys s'han de tractar amb aquests títols que nosaltres posem. Si podem posar títols més fàcils de reconèixer, doncs sempre és millor. Vale? Vale? Amb aquesta mateixa llista, ara anirem veient que podem anar ficant i traient coses, vale? Jo el català sé que tinc alguna pàgina de formacions, que tinc d'altres que per ara utilitzaré. Pàgina. Utilitzaré aquesta. La buidarem i l'utilitzarem. Perquè crear pàgines, sabem crear pàgines. Vale, no, aquesta no l'utilitzarem. Perdó, no m'esperava que estigués. Vale. Doncs anirem a l'inici. Vale. Un segon, dona'm un moment que trigui. Si no, crearem una de nova, vull dir, tothom sap crear pàgines, era per no tornar a fer. Vale, aquesta, això es veu així que... Vale, perfecte, hem trobat una. Vale. Torno a anar al content. Torno a anar a la carpeta que he creat de jornada d'aprofundiment. I aquesta és la nova. Vale? Jo generalment m'agrada deixar el punt HTML. En aquest cas no l'he posat perquè veieu que en aquest cas funciona sense HTML. Com ja he comentat, n'hi ha continguts que sí que és necessari que tinguin HTML. Les plantilles. Les plantilles, si no, no ens funcionaran. Vale? Ja ho he comentat abans, però les pàgines sempre s'han de dir, bueno, això ja ho tornem, anem a parlar de les bones pràctiques, però sempre tinc el tic d'explicar-vos que sempre ha d'anar amb índex HTML i les pàgines. Vale. Edito la llista. Vale. I anirem a la part important. Vale? La principal, ja sabeu que funciona com una llista normal. Vale? Podem ficar enllaços, no sé què. Però ara ens interessa la configuració. La configuració serà el que mostri dins del contingut. A la principal podem posar-li títol, podem posar-li... No ens interessa gaire. Ara ens interessa aquesta part. Vale. Tipus de contingut. Òbviament, el que voldrem en aquest cas seran preguntes freqüents. Vale? Preguntes freqüents que en aquest cas jo ordenaré per àlies.
Després t'explicaré un apartat important del tema d'ordenació. Vale? Perquè veiem que en aquest cas tenim més d'una categoria, tenim subcategories. Vale? Parlarem de l'ordenació que tenen les categories i de l'ordenació que tenen les subcategories. Vale? Que és un tema que és important perquè de vegades també dona... et penses, no, serà així, i no és així. No és la manera més que pensaríem. No? Vale. Què hem dit que teníem aquí? Per un costat tenim les categories. Doncs què haurem d'anar? Criteri de cerca, categoria. Pot contenir quines categories? Doncs la que jo he creat, no? Aquesta. Aquesta. I aquesta. Vale. En aquest cas, les afegirem totes juntes. No anirem i crearem categoria, no, totes juntes. Vale? Vale, ara ja tenim l'apartat aquest de les categories. Ara què farem? Ara farem el cercador. Ara faré tot i després anirem veient que puc treure una cosa o una altra. Vale? Primer ho farem tot. Vale. Gràcies, Gemma. Bueno, per ara tiro. Si veig que em molesta molt més, ja avisaria. Gràcies, eh? Si com tinc el tema mitges, no, em fa una mica de ràbia deixar-lo mitges. Vale. Tema categories. Vale? Hem ficat les categories i ara el que haurem de ficar serà la cerca textual. Vale? Fiquem la cerca textual i aquí és important. Vale? Serà preguntes. Vale? Aquí podem veure que tenim oferta, tràmit, resolució, normativa. Lo nostre què és? Pregunta freqüent. Pues pregunta freqüent. I aquí la variable que utilitzarem sempre o que hem estat utilitzant si hem creat algun cop alguna llista, vale? És request.q. Vale? No sé si heu fet algun cop alguna llista que ha portat algun cercador. Vale? Request.q. En cas de que no estigui a la pregunta, on més pot estar el text que cercarem? A la resposta. Hem d'afegir aquí un or i resposta. Vale? Aquí el que li estem dient és que podem cercar textualment a la pregunta el text que li ficarem en aquest apartat que serà el request.q o a la resposta. Sí? Vale. Tenim categoria i tenim cercador. Com he comentat abans, si tinguéssim moltes preguntes, si tinguéssim preguntes freqüents, podríem cercar també, afegir un nou camp que fos carpeta. Vale? Recordem que si filtro per carpeta serà un filtre més, que simplement el que farà és que si no està a la carpeta o si està dins de la carpeta, depenent del que vulguem posar, seria un filtre extra per a aquestes les nostres preguntes freqüents. Vale? Vale. Doncs tinc la meva llista, vale, que és aquesta d'aquí. Ara vaig a la meva pàgina. Recarrego perquè, com és nova, no me la cercarà, si no. I fico la meva llista. Puc cercar per carpetes perquè sé on és o directament pel tipus de contingut. En aquest cas aniré formacions, aprofundiment, i serà aquesta, i la fico. Vale. Recarrego. Sempre que fiquem o traguem un contingut d'una pàgina de GECO, jo recomano recarregar la pàgina, perquè no sempre es visualitza com toca. Vale? I ara configurarem com volem que es vegi la llista. La diana i la roda dentada. Vale. La FPCA que buscarem en aquest cas serà FPCA... cercador... un segon, que no me les sé totes de memòria, la busca. Mm.
aquest? No. No és aquest, oi? És... Preguntes freqüents. Ah, aquí està, perdó. Vale, ja hem ficat la forma de presentació i en aquest cas ficarem que mostri el cercador. Ara veurem. Ai, perdó, que em penso que no he... Ah, vale. Què et passa? Què he fet malament? Cosco, vale, conté. Paginació no cal, principal no té res. I el que tinc jo aquí són preguntes següents, oi? Sí. Un segon que comprovaré que tinc. Categoritzaré el contingut, no sigui cas. Que no m'estigui trobant perquè ara mateix no està categoritzat. Aquest també està categoritzat. Un segon. Ah, vale, un segon. Que les meves categories, em penso, perdó, error meu, no tenen informació aquí. Això tampoc. Vale, el que mostrarà coses a... El que mostra aquí, aquest títol d'aquí, és el títol de la categoria. Vale? No és el 0 test 1, no. És el títol que si jo vaig a botó dret editar, aquell d'allà. Vale? És important. Per què? Perquè si no, el que ens mostrarà, ara veureu, en principi seria això. Perdó, pensava que ho havia fet bé. Un segon, això ha estat completament culpa meva, que pensava que ho havia... Vale, un segon. Vale. Perdó. De vegades Gecko et treu. Vale, ara sí. Comprovarà que aquesta, vale, aquesta també està bé. Vale. Si no modifiqués el nom com he fet en el cas 1, el que em mostraria seria New Folder. Vale? Però en principi, ara que ho he arreglat, ja hauria... Vale, perdó, que pensava que havia creat bé les categories, si no sé si heu vist que aquí posava New Folder, vale? Això parlarem a les bones pràctiques, però mira, ens ha vingut molt bé perquè veiéssiu que és super, super, super important que les categories i les carpetes que les contenen es diguin igual. Quan dic igual és si n'hi ha una majúscula, si n'hi ha un punt, i si n'hi ha un guió baix, perquè si falta el guió, no funciona, no detecta, vale? Podríem fer la prova si voleu. Si em deixa. Vale, i en principi ara... Vale? Veieu, que és super, super important. Ho tornaré a dir quan parlem de les bones pràctiques, explicaré concretament què és el que s'ha de fer en una categoria, vale? Però crec que és boníssim que hagi passat també, perquè sí, enteneu per què és tan important. Vale, perfecte. I ara, com ja hem comentat, ara sí, ha de funcionar. Vale, com hem dit, he canviat el títol de test 1, però no he canviat el títol ni del 2 ni del 3. I què he dit que sortiria? New folder. Vale? Per què? Perquè el que està mostrant no és el que estem veient aquí el nom, sinó el títol aquest. Vale? Test 2 i canviaré el test 3.
Tenim test 1, test 2, test 3, que ara sí. S'han de veure bé. Perfecte. Vale, tenim creada la nostra llista automàtica amb les nostres categories i el nostre cercador. Sí? Vale, si jo vaig a 1, em mostra aquesta. Si jo vaig a 2, em mostra aquesta. Si jo vaig a 3, em mostra aquesta. Vale, em penso que potser ara sí que faig una pausa, ara que ja tenim aquest contingut creat. No sé, Gemma, com ho veus? Fem una pausa, em prenc un caramel, un algo, i... Sí, Laia, si vols fem una pausa de 10 minutets, us Gràcies. sembla? Sí? Doncs el que farem és allà aturar càmera, Sí? mute i són i 34, sembla, i 44 trobar-nos, tindràs prou, si no, 15 minuts, com ho Sí, no, veus? vull dir, em faré un altre got de llet. Sí? Aprofitaré. Sí. Doncs ens trobem a i 44, d'acord? Vale. Moltes gràcies, sí. Gràcies. No, res, a tu. Fins ara. Adéu. Adéu. Doncs, tornem a el que estàvem veient. Vale, torno a compartir. Vale. Teníem que ja havíem fet el que és la llista, vale? Ja estàvem veient tant les categories com el cercador. Vale. El que comentava de que es pot fer amb cercador, sense categories, amb categories sense cercador, jo puc venir aquí, donar-li a que no mostri el cercador, recarregar, vale? Simplement no el mostra. No l'he tret. Està disponible per si jo en algun moment desitjo que estigui i no cal treure'l. Vale? No cal anar a editar la llista i treure això. No cal, no és necessari. En canvi, les categories sí que caldria que les tragués perquè no me les mostrés. Vale? Vull dir, ara m'està mostrant categories i les preguntes. Vale? Però si jo faig així, torno a posar això i vinc aquí i trec això d'aquí. Tinc el cercador i les preguntes freqüents, però no les tinc separades per categories, perquè aquí l'acabem de treure l'opció de el filtre aquest que teníem fet automàticament per les categories. Per un segon que carregui. Vale. D'aquesta manera doncs, tenim com diverses opcions perquè es visualitzi de maneres diferents per si ens interessa més una cosa, una altra. Volem una llista que ja està molt filtrada perquè ja està dins d'un apartat i ja no cal fer l'opció de les categories, doncs no em cal, doncs no la poso, però sí que voldria un cercador, doncs li poso. Vale? El bo que té aquesta nova forma de presentació és això. Vale? Com he comentat, ara ja no em surten filtrades, òbviament. Vale? Em surten totes les preguntes freqüents que n'hi ha. Què passa? Que tampoc em filtra per només... Un segon. Només aquestes... aquestes 5 d'aquí. Em mostra totes les preguntes freqüents. Si jo segueixo volent només aquestes 5, però sense filtre de categories, vinc aquí, li dic carpeta, agafo això d'aquí, igual, comprovem que, vale, tinc la carpeta aquesta, surto, recarrego i ara, una, dues, tres, quatre, cinc. Només em mostra aquestes cinc. Vale? L'ordenació que tenen és l'àlies. Vale? L'àlies és aquest d'aquí. Aquí posa títol, però si entrem a editar, veurem que aquest títol és l'àlies. Vale? Aquí dins es diu àlies, fora es diu títol. Vale? I aquí entrem en un tema que he comentat abans, que és l'ordre, aquestes que estan com en negreta. Vale? Cobrirem aquesta d'aquí perquè és més fàcil de veure, es veu més gran. Vale. Aquestes, diguem-ne, aquestes quatre són les categories, però Nadal justament té subcategories, diguem-li.
aquestes subcategories, quin ordre tenen? Vale. Com l'únic que jo estic ordenant són les categories, les subcategories seguiran l'ordre que té la llista. Recordem que l'ordre que té la llista és ordenar les preguntes freqüents per àlies. Com ho puc veure això? Doncs, aquest àlies d'aquí, a l'àlies d'aquesta pregunta freqüent, probablement, si ens fixem... A veure, generalment l'àlies té a veure amb la pregunta. Si ens fixem, la pregunta es comença per A, aquesta comença per H, aquesta comença per O, veiem que la primera pregunta, que és la que ordena, la primera que dona com l'ordre de la subcategoria, està per ordre. Què es recomana? Es recomana que posem, per exemple, si tenim totes les... Un segon que us ho ensenyo. Si jo tingués totes les preguntes freqüents en aquesta mateixa carpeta, en comptes de dir-li on he d'anar a per donar aliments, doncs podríem posar aquesta la volem la primera subcategoria, doncs jo li posaria 1.1, li posaria 1.1 on he d'anar per donar aliments. Per què? Perquè 1.1 perquè aquí tinc tres preguntes. Aquesta serà 1.2 i aquesta serà 1.3. D'aquesta manera, i com l'àlies és un nom intern de Gecko, jo puc endreçar aquest apartat, aquesta categoria, bueno, subcategoria, com jo vulgui. Llavors aniria a les de salut i aquesta la vull segona. Doncs li posaria aquí 2.1. Bueno, aquesta és la llista, perdó. No m'havia donat, que se m'ha mogut. Aquí li posaria 2.1. Vale? I d'aquesta manera, doncs, jo ordenaria com vull les preguntes freqüents. Vale? Perquè no seguirà l'ordre de les categories. L'ordre de les categories que jo posi d'aquestes, vale? Aquestes sí. Aquestes segueixen l'ordre que jo li digui a la llista. Si jo a la llista fico que m'he ficat abans. Un segon, que això ho he de treure, que no em calen dues. Aquest. Després fico el 3. I per últim fico el 2. Si recarrego la següent. Veiem. 1, 3, 2. Aquest ordre d'aquí l'escolleixo jo. Un cop passa d'aquí, aquests d'aquí, no. Aquests venen donats per les preguntes freqüents. Vale? Per tant, és tan simple com jo vull que aquestes preguntes estiguin en aquest ordre, però siguin les terceres. Doncs en comptes de ser a què es dedica en guany, posaré 3.1, 3.2, 3.4, 3.3, 3.4, 3.5. La que vull primera és la de cultura, doncs li posaré 1.1, 1.2, valem totes. Vale? I d'aquesta manera estic forçant l'ordre que jo vull. Si no ens importa l'ordre que tingui, doncs podem posar el que vulguem. Vale? Però ens hem trobat de casos que sí que desitgen un ordre concret i no saben com fer-ho. Doncs aquesta és la manera. Vale? I recordo que l'àlies és un nom purament intern, no el veurà l'usuari. L'usuari el que veu és el títol, però la pregunta en aquest cas no es diu títol. L'àlies és intern, és nostre, és per Gecko. Vale? Sí? Vale. I, bueno, si jo tragués les categories i el títol, es veuria com una llista de preguntes freqüents normals amb la qual no caldria de que fos automàtica. La podria fer manual i no està tirant d'una llista automàtica. Vale? Categories, preguntes, cercador. Vale? I hem simulat tots. Tots aquests, vale?
Sense, bueno, aquest no l'hem simulat perquè aquesta és una simple, vale? Com les que ja teníem abans. Però aquesta l'hem simulat, vale? És quan he tret les categories. Aquesta l'he simulat, que és quan li he tret l'opció del cercador. I aquesta és la primera que he fet. Vale? Ok. Vale. I un tema que havia preparat al PowerPoint també i m'he saltat quan les plantilles és els grups d'herència que havia preparat dues pàgines i me les he saltada pensant que hi ha el següent tema. Vale? Les ensenyaré i explicaré una miqueta més dels grups d'herència, que no és pel següent dia, era per avui. Perdó, eh? Que m'he donat abans al tancar el Zoom. Vale? Veieu, és això d'aquí. Però si ho veu aquí... Vale. Vale, hem parlat de les plantilles i hem tractat els grups d'herència, però hem dit, parlarem més el pròxim dia. No, perdó, ho tenia preparat per avui, no pel pròxim dia. Error meu. Vale? Recordem que els grups d'herència és allò que he ficat tant per ficar la capçalera de dalt com per ficar la llista de les xarxes socials. Però què són? Jo pensava que ho anava a explicar, que consta que estava preparat, però per por no arribar, pensava que era per al pròxim dia. No, és per avui, vale? Vale. Els grups d'herència són com capses o grups d'elements, vale? Que el que fan és conservar el grup tal i com està. Vale? Si jo en un grup d'herència fico dues llistes, aquest grup d'herència a tots els llocs on jo fiqui aquest grup d'herència, vale? Aquestes llistes es mantindran sempre així. Si jo canvio la configuració d'una de les llistes de dins del grup d'herència, aquest canvi es visualitzarà a tot arreu on estigui aquest grup d'herència. Per què s'utilitzen aquests grups d'herència? Per què s'utilitza el que és el grup d'herència per les plantilles? Justament per aquesta, perquè aquí està la gràcia, vull dir, perquè quan jo faig un grup, hi ha un canvi dins del grup a la llista, aquest canvi el desaré al grup, i tots els grups de les pàgines que estan heretant la plantilla tindran aquesta modificació. Vale? Com ja he comentat, hauré de guardar dues vegades els canvis que estiguin dins d'un grup. Vale? Bueno, aquí permeten afegir un o més grups de dins d'aquest. Vale? Quan fem un canvi, es veurà totes les pàgines que tinguin aquest grup. Aquest grup sempre hauran estat configurats a les plantilles, no a les pàgines, com ja he comentat abans quan hem parlat de les plantilles. I aquests grups sempre estan al content inedited, que també ho he comentat. Inedited group, perdó. Inedited group, vale? Que també ho he comentat abans. Vale? Ara veurem més concretament una miqueta això i el que he comentat que s'ha de guardar dues vegades és això que estem veient aquí, que es veu tota la pàgina en franges grises i blanques i aquí enmig està el grup amb la llista dins que jo modificaré, tocaré, afegiré i després de desar aquesta llista, desaré el grup. Vale, per tant, desaré dues vegades. Vale, com he comentat, com posa aquí el PPT que us passarem, els grups d'herència s'han d'editar mitjançant doble edició. També, com he comentat, de vegades és necessari eliminar un contingut del grup d'herència dues vegades. Ens passa sobretot amb el tema peus. Bé, bueno, faldó, el peu és la part de baix. El faldó és possible que tinguem que editar el grup, borrar un contingut, desar, tornar a entrar, tornar a esborrar i tornar a desar. Vale? És possible que tinguem que fer aquesta doble edició, vale? Amb grups d'herència. I una manera molt fàcil de veure que estem tocant un grup d'herència, vale? És que de cop i volta la pàgina que era blanca se'ns omple de franges grises i blanques en diagonal. Vale? Per tant, sabrem segur que estem tocant un grup d'herència. I com jo he comentat abans, quan hem fet la capçalera, si no li dono a guardar, se m'esborrarà tots els canvis. Vale? Aquesta és la doble, també, el doble de sa que hem tractat. Quan ho hem fet? Ara anirem un altre cop i veurem. Vale.
Cinema, el Page Editor. No. Ai, perdó, a l'Explorer. Si vaig a... Inèdita... Aquí podem anar a pagar per tots dos jocs. No sé si... Sabeu? Un segon. Vale, no. No res. Pensava que anava a estornudar. Vale. Els grups, com ja he comentat, es guardaran aquí i des d'aquí. I des d'aquí és des d'on tindré que publicar. Recordem, els grups d'herències són després de capçalera, després de llistes, al final, diguem-ne, quasi. Vale? Els veiem aquí, però sempre editarem aquests grups des de les plantilles. Vale? És important. Jo no editaré el grup d'herència directament des d'allà, sinó jo vindré a la plantilla que té el meu grup d'herència, que és aquesta. Vindré. I aquí jo sí que puc venir i trastejar el meu grup d'herència. Com hem comentat, franges grises i blanques. Vale? Això m'està dient, està tocant un grup d'herència. Vale? Dins, com hem dit, puc tenir una o diversa, una o més continguts. Jo ara puc ficar una llista. Si vol. Bueno, veurem si ens deixa, que abans ja heu vist que de vegades els grups d'herència són una mica cabuts. Vale? Tenim una llista. Edito la llista per ficar contingut i que no me l'esborri. Ja heu vist que abans el CEP no me la deixava, no me l'agafava. I ficarem forma de presentació, doncs... Quin? Deixarem els 012 perquè és la que ve per defecte i com és una pàgina de formació, la pàgina de formació no té cap Twitter ni res, per tant, deixarem el que ve per defecte. Me l'he guardat, me l'he agafat, no sé si m'ho he agafat, ho he de tornar a fer-ho. Vinc un altre cop aquí. Vale. Potser no és el 112. Un segon, mirarem. GenCat. I aquí mirarem les xarxes que tenen. Vale, estic agafant les de... Bueno, aquest és serveis digitals. Vale? Vale, més que res perquè, com he comentat, cada portal tindrà el seu. En aquest cas, és un portal de formacions. No té cap. Vale, per què no m'està fent? Va fer el login. Està posat? O aquest no està implementat. Vale, doncs provarem una altra forma de presentació, que no sigui aquesta. Xarxa social inutilitzat. Aquest és que necessita que tinguem enllaços. Però haurem de ficar-li enllaços aquí, vale? Perquè ho veiem. Vale. Ara mateix es veu buit perquè aquí el que es fa és mostrar cadascun dels enllaços que té la llista i no té enllaços. Vale? Però la gràcia és aquesta, que jo ho puc tenir aquí i si volgués fins i tot podria anar aquí. I important, per cada franja que jo vull del faldó, vale, aquesta franja és la mateixa. Vale? És el mateix grup d'herència. És el mateix grup, la mateixa capsa. Vale? Jo al faldó puc tenir fins a tres capses, fins a tres grups d'herència. Vale? El que faré ara serà afegir un nou grup d'herència perquè veiem un altre cop el que he comentat, vale? Que és una capsa que ara mateix aquesta està contenint dos llistes, però crearé una per contenir només una. Vale? I el que veurem és això que aquesta capsa pot tenir dos, ara podrà tenir una i com hem comentat aquí també en tenim una altra. Vale? Vale, aquí. Recordem un esport de defecto, és el System Elements, grup heredado. El ficaré aquí. L'editaré. Ui, no. Això és el peu.
Vale, se m'ha anat. Guardaré el contingut al cor perquè a mi em va molt bé. Vale? Això cadascú com treballi. Grup heredat, un altre cop. El fico aquí dalt. Vale, és important que veiem on estem ficant el contingut. Vale? El grup heretat ara l'estaria ficant en la mateixa franja que l'altre. Aquí no va. Va en aquesta. Veieu que surt? Doncs ha de sortir dins del requadre vermell que es mou de línia discontínua. Aquí s'ha de ficar. Ha dit un... No m'he saltat, no. Deixar... No. Ja l'he pifiada. Un segon que he de tornar a sortir. Vale, el que faré ara és tornar a editar el grup d'herència i ficar la llista. Bueno, ara quan em deixi. Veus? Que sense voler li he donat aquí en comptes de... Aquí. Vale, és important que li donem. Els grups d'herència són els que estan a l'esquerra del peu. Vale, aquí ens surt el de faldo peu i aquí un, dos, tres ens sortirien una mica més a l'esquerra els dels grups d'herència. Fico la meva llista. Quan de vegades aquest tema de grups d'herència sí que és veritat que triga una miqueta més. Vale? Ui, perdó. Li donem temps de que carregui i li donarem a guardar. Vale? Si jo ara no guardés, no es guardaria això. Vale? Bueno, jo si ara li dono a... aquí, veieu que no em surt el grup d'herència que jo tenia aquí dalt? És perquè el he tancat sense guardar. Per això és molt important que recordem que és doble guardar. Li hem de donar dues vegades. Quan edito el contingut i després el grup d'herència. Vale, el que us deia, aquesta és capçalera peu. Aquests d'aquí són grups d'herència. Altra manera per saber-ho. Capçalera peu té aquí l'opció de configuració. Els grups d'herència no tenen configuració. Vale? Per tant, vaig aquí al de dalt. I ara torno a provar d'afegir la nova llista. Aquest cop sí, donant-li a el de sa. Vale? Una vegada, vale, per ensenyar-vos-ho. Dos, ja no cal. Vale, agafo la llista, l'arrossego i guardar. I ara sí, primer de tot, el primer que veiem és que, òbviament, com utilitza la mateixa llista, doncs em surt dues vegades i el que haurà de fer és treure-la d'aquí. L'he tret, li dono a guardar, li donem temps a pensar, recarreguem la pàgina i vale, ara en aquest cas ens ha fet cas. És possible... Aviso, és possible que aquest procés l'haguem de fer dues vegades, vale? Anar, editar, treure i desar. Vale? Sí que és possible que l'haguem de fer dues vegades. Si ho fem bé, dues com a molt, no més. Si ho fem, si ens diu que s'ha de fer més, és que alguna cosa no està funcionant. Vale? Vale. Ok. Per tant, tindríem dos grups d'herència, un i dos, amb dues llistes. Vale, aquesta d'en finançament us explico. S'ha de ficar doncs, això, el típic enllaços amb imatges, si volem, vale, que són en finançament. Això ja depèn del que vulguem fer. Però una mica que així funciona el grup d'herència. Vale? Grup d'herència és un grup o una capsa. Vale? Quin avantatge té? Té l'avantatge que jo ara vaig aquí, crearé una pàgina nova, amb la nostra plantilla nova, superxula, que hem fet. Aquí. Crear pàgina hija, formació, ok. Aquesta direm
Pàgina. Fort, vale, tinc en majúscules, no sé en quin moment. Vale, perdó, també aprofito que explico. Aquí jo puc posar. Així, que automàticament Gecko m'ho transforma. M'ho escriu com accepta els noms dins del Gecko intern. Vale? Per tant, jo aquí podria posar el nom directament bonic, vale? Amb accent, espai, majúscula, el que calgui. Vale, per què aquesta no me l'ha agafat? No l'he guardat bé. Vale. Un segon. Per què m'estava agafant? Ara, vale. És el 12? Vale, l'estampé. I si jo li dono a guardar. Aquí no m'ho he guardat. Això sí que no... Ja està configurat. Ah, vale, em falta configurar aquí. Capsule new. Ok, guardar. Vale. En principi ens està agafant els grups, però no està agafant el que tenen els grups dins. Anem a revisar els grups, que no els hi passarà res. Que no les haguem fet. Vale, no, aquí tot bé. I si et fico... Vale, en principi, tots els canvis que jo faci haurien de veure's, aquest inclòs. Perdó, li he donat un cop. Si jo ho trec, guardo, la carrego i això ho trec, guardo i recarrego. I ara ho fico des d'aquí. Perquè no em surt el que tinc guardat. Un segon, que s'ha quedat una mica pensant. I de vegades quan es queda pensant no hi ha manera de treure'l. No sé per què no m'està sortint tot el que teníem aquí. Ah, espera, sí, perquè no tinc posat l'altre grup. Vinc aquí. Poso que em mostri tot. Vaig aquí. Vale. Perdó, és que estava pensant per què no em sortien ara les llistes que havia fet. I era perquè tenia posat que em mostri els elements del sistema en comptes de tots els que venen per defecte. Vale, això ja està. En principi, no. No hauria de ser per això, perquè estem treballant a pre, a formacions. Guardant. Vale, guardat. Vale, si jo recarrego aquí. En principi, això hauria de funcionar. Un segon que miro les altres pàgines, les altres plantilles. Vale.
I mirem les altres pàgines de GECO. Vale. I veiem a veure. No, aquí no puc mirar perquè tenen nom. Ai, perdó, que estic al compte, eh? Perdó. Un segon. Vale, a veure. Això són grups d'herència. I això ho hauria d'estar datant totes les pàgines de GECO. Vale. Ho estàs datant? Ah, superbé. I per què la meva no? Potser és perquè és la nova. I és pre. Un segon, nois? Us moc aquí. Bueno, em moc aquí. Jo tinc la meva cara aquí. I estic al mig sempre. Vale. Com veieu, grup d'herència amb qui estàs dins, que és el que hem comentat a la formació, que ha d'haver un grup d'herència amb una llista. Doncs provarem de fer-ho en aquesta plantilla que utilitza la forma de presentació antiga. No sigui cas que com és pre no estigui implementada un segon, vale? Provarem de guardar això, treure-li, guardar, recarrego. Veieu el que he comentat, que de vegades cal fer-ho dues vegades. Ves, esto? Això em quadra més. El tinc guardat i el trec. Guardo. Recarrego. Vale, això em quadra més. Vale? Ho he de treure dues vegades. I aquí sí que recarrego. Tampoc. Aquesta quina està cridant? Bueno, potser és que no utilitzo aquesta. Vale, anem a una altra. Aquesta no. Perdó, aquí és un portal de formacions. He d'encertar una pàgina que estigui bé. Vale, doncs no, no és... Vale, provem una altra plantilla. No sé cas que és que no s'està utilitzant. Que m'estranya. Aquesta, open page. Com està aquesta? No, aquesta no és perquè aquesta és la detall que no té res. I la home. Que només té això. Vale, i aquesta? Zero. 005, perdó, eh? Interna. I això és... Quin és aquest? El 005, també? Us estic mirant què està passant per explicar-vos què està passant. Però, clar, és un portal de formacions i està... És el que toquem tots. Bueno, quan fem una formació, doncs tots els usuaris el toquen i no hi ha gaires pàgines que estiguin 100% boniques, diguem-ne, com perquè el toquem. Vale, de principi això hauria de funcionar. Més que res perquè estem tocant la plantilla, traient contingut d'un grup d'herència que s'ha datat i ficant contingut a un grup d'herència. Per tant,
Hauria de sortir. Però... Com és preproducció, tampoc us puc assegurar. I és el portal de formacions que tothom fica mà. Lo dolent i lo bo que té un portal de formacions és que tothom pot tocar. Lo bo és que tothom pot tocar, lo dolent és que tothom pot tocar. Vale, en principi funcionen així. Vale? Maybe si faig un touch. Ah, potser si faig un son, eh? Que se m'ha ocorrit ara. Que potser així. Aquesta li he tret? No, aquesta l'he tornat a posar. Aquesta l'he tornat a posar. Però la meva... A veure si així sí que funciona. Perdó, aquest ha estat error meu. Un segon, que miro de marcar. Marcar, bueno, ja sí que he comentat que en principi parlarem del tema marcar el pròxim dia, i és que marcar se'ns serveix per si algun contingut no acaba de respondre com hauria de respondre o alguna cosa així, és possible que ens calgui marcar per tornar a publicar aquest mateix contingut en un futur. Veus? Vale. Sí, em preocupa això, que és el portal de formacions, que és possible. Un moment, que m'he equivocat. L'he fet el... Provaré a marcar aquest. Un segon. Sí. És que he fet el touch a l'inèdit que no tocava. Vale. Ja m'he quedat més tranquil·la, que estava preocupada per en qui s'ha carregat això i què ha passat. Vale, no, no s'ha carregat ningú. He fet el touch on no tocava. No és aquest. Vale, aquest i aquest són germans, però s'ha de fer aquest perquè aquest controla tot el que és tant pàgines com a contingut. Pensava que l'altre també servia. No. Vale, ja està. Nois, ja funciona. Ja tenim aquí les llistes. Vale, sí. Confirmem que els grups d'herència, si jo esborro algun contingut, s'esborra. Vale? Ara em quedo bastant més tranquil. Sabent que no us estic dient res, que no us pugui demostrar. Vale. Si torno a fer el que ja he fet abans, aquí, fico... Aquest era? Aquesta? Guardo. I vaig a l'arrel important. Perdó, eh? Error meu, que l'he fet a l'altre. Vale. Marco, rectifiqui. Vinc aquí, ara sí. Vale, doncs això. Vale? La gràcia del grup d'herència és aquesta. Totes les pàgines del meu portal que utilitzen aquest grup d'herència, vale, es veuran modificades. Si jo, en canvi, vinc aquí, perquè ho puc fer, a veure, ho puc fer perquè no m'ho... Ja com, deixa, vull dir. Si jo fico aquí... Me l'ha agafat? No me l'ha agafat. Un segon, eh? Una llista directament ficada a l'últim apartat, vale, la fico aquí. Vale, recarrego. La tinc aquí. Però jo faig un touch.
A l'arrel. Avançades, marcar. Aquella part no es veurà. Vale. Per què? Perquè no estem utilitzant un grup d'herència. Vale. No està a cap lloc amb el qual la plantilla no sap què ha de replicar aquesta llista a la resta de pàgines. Sí? Vale. Bàsicament això. Vale. I en principi, per avui, les plantilles... Així, vale. Ja hem fet seleccionable la nostra plantilla. Hem parlat de la nova peça de preguntes freqüents, l'hem creat, l'hem configurat i hem configurat amb o sense categories. Vale, i en principi, ara sí, hem acabat. Perdó, que em faltava aquest tema que m'he saltat d'abans. Aquest tema tocava després de les plantilles, juntament amb les plantilles, però amb el tema del PPT pensava que era un altre tema i se m'ha anat. Vale, i en principi sí, ara sí està tot els temes que tocaven per avui, sense saltar-me cap. Vale? Laia, moltíssimes gràcies, tot i que són 4 minuts abans de l'hora prevista de finalització, donat que està suposant un gran esforç per tu, Em sap greu. Que estàs bastant malaltona, si a tothom li sembla bé, doncs et donem aquests 4 minuts perquè puguis descansar i Que preparar-te maca. per la següent sessió de divendres. Moltíssimes gràcies, Laia. Ja sabeu com és Gecko, a vegades ens dona algun ensurt, però sobretot et volem agrair això, que estiguis fent l'esforç que estiguis fent, estant malalta. Moltíssimes Moltes gràcies gràcies. a tu. Bueno, ara. Moltes Doncs gràcies, sí, Gemma. a I tu, perdó Laia. per estar així. No, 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 t'has de disculpar. En tot cas, t'ho hem d'agrair que, estant com estàs, doncs hagis seguit amb la formació. Si us sembla, doncs, ens tornem a trobar el divendres i tingueu molt bon dia. I gràcies, Laia, de nou. Fins a Moltes la gràcies a propera. tots i ens veiem el divendres. Bon dia a tothom i benvinguts a la segona jornada i última de la formació d'aprofundiment avançada de GECO Plus. Avui continuarem amb les explicacions que ens va fer la Laia l'altre dia i la dinàmica serà la mateixa. Les preguntes i respostes no es faran en aquesta sessió per les característiques. És una formació unidireccional. Amb tots els materials esperem que us donin resposta i en el cas de que quedi algun dubte que no quedi aclarit amb els materials que es generin arran d'aquesta sessió, podeu fer-les i arribar mitjançant la bústia de webs. Així que, sense més temps, Laia, quan vulguis. Gràcies, Laia. Endavant. Hola, bon dia. Bueno, continuarem amb la formació que vam deixar l'altre dia. Vale? Com ja vaig comentar l'altre dia, tinc el PPT. Vale? Ara es començarem amb el PPT que... Ai, he de compartir, perdó. Vale. On tindrem la part més teòrica, vale, del tema de subwebs. Vale. Vale. Plantilles ja vam parlar. Vale, aquest tema de plantilles ens va molt bé haver-la tractat fa 2 dies perquè dins del subweb és molt important aquest tema. Vale, ara veurem per què, però ens anirà molt bé haver-lo tractat, igual que el tema dels grups d'herència. Vale? Ara sí. El subweb. Un segon, que us moc, aquí baix. Vale. El subweb és com un apartat dins del nostre web, vale? Que podrà tenir doncs, una visualització diferent del nostre web, que podrà tenir títol diferent, com el seu propi arbre de pàgines, vale? Tot diferent de la resta del web. És necessari tenir permís per crear el tema de subwebs, ja que, per exemple, per demanar la forma de presentació que activem des de suport
necessitem que ens confirmin, ens envien l'aprovació de que tenim permís de crear aquest subweb, vale? Pel tema de les subcapçaleres que veurem ara, vale? De quina distinció hi ha entre una subcapçalera normal i una subcapçalera de subweb, vale? Doncs s'ha de tenir com aquest permís i nosaltres hem de rebre un document confirmant-ho, però és tan simple, bueno, si tenim el subweb que sí que el podem crear, doncs és des de la DGC que em sembla que és demanar-lo i si és que sí, doncs ens l'envieu i nosaltres us fem el tema, però bueno, ara us... Un segon, que m'acaben de picar. Vale. Perdó, que m'han Sí, picat a la Laia. porta. Simplement, un matís. Per demanar un subweb hi ha un procediment que Ah, vale, cal això jo, seguir. clar, Cal des un de autor... suport no... Sí, això és més de negoci. Hi ha un procediment que cal seguir i en el cas de que no sabeu quin és, escriviu a webs i us informarem. Però cal una autorització, etcètera, etcètera, Sí, d'acord? jo Que sabia que calia simplement... permís, però no sabia ben Sí, bé sí, què era. sí. Gràcies, gràcies, Sí, Gemma. i Jo sé aprofitat que cal aquest fet. permís perquè a mi m'arriba un paper conforme. Sí. És necessari, no? Però moltes gràcies. Doncs això, cal No, seguir gràcies aquest a tu. manual. Et Vale, deixo però un cop... endavant. Sí, gràcies. Però un cop tenim aquest permís, és el que farem ara. Vale? Aquest subsite, doncs això pot tenir arbre propi, menú, capçalera, bueno, subcapçalera, vale? I veurem que es pot arribar a veure bastant diferent del que és el nostre web. Per tant, doncs, tot i estar dins, està bé, no? Vull dir, sembla un altre, però està tot junt. Vale. Següent. Vale. Aquí, mira. Vale. Veus com no em sonava que s'ha de sol·licitar la DGSEC? Aquí estic. Són tres passes. La sol·licitud, aquesta part des de suport no s'ha de gestionar, com ha comentat la Gemma, doncs seguint una mena de passos, que si no està al web, m'ha dit, em sembla. I bueno, aquí està. S'ha de sol·licitar la DGSEC. Un cop la DGSEC ens ha donat permís, ens ha de tornar, més que res, per configurar aquesta presentació nova que he comentat, vale? Que us ensenyaré. Després, un cop tenim la forma de presentació, ja es poden crear plantilles, es pot començar a crear contingut, tot el que cal per tenir el nostre subweb. I un cop tenim el subweb creat, s'ha de sol·licitar una finestra de publicació perquè els subwebs són una quantitat consistent de continguts, tant pàgines com continguts, com plantilles que no es poden publicar un dia qualsevol a qualsevol hora. Per tant, necessitem una finestra per poder fer-ho en una hora que puguem publicar sense problema. Vale? I en principi, la part teòrica és aquesta. Vale? Ara anem a veure la part més pràctica, en què consisteix i quins passos farem per crear aquest subweb. Vale? El primer punt és un punt que ja vam tractar, vale, que és el punt de les plantilles. Per què ens va servir l'altre dia parlar de plantilles? No sé si escoltes l'Alexa, que s'ha posat a parlar sola, perdó. Les plantilles ens serveixen justament per tenir una base diferent de la resta del portal. Vam dir que la plantilla és com el marc que té la pàgina. Vale? Recordem que teníem la capçalera i el peu. Vale? Quina és la gràcia? Que si jo tinc una plantilla nova, tindré un marc diferent per al meu subweb. Justament en aquests casos són els que nosaltres crearem plantilles noves. Vale? Vam parlar de com es creava la plantilla, però no quan. I és que ara ve el moment de quan crear una plantilla. Com ja vam comentar, generalment tindrem detall home interna. Amb aquestes, en principi, hauríem de fer el pal portal, a no ser que ens trobem el cas que estem parlant avui, i és subweb. El nostre subweb caldrà que tingui, tornem, home, detall interna.
Vale? Perquè, justament perquè la nostra home es visualitzi de manera diferent de la del portal, les nostres pàgines internes es visualitzin diferent de la del portal general i el mateix amb les nostres pàgines de detall. Vale? Justament en aquest cas és quan creem plantilles. Vale? Que havíem parlat de com fer-ho, però no. De com fer-ho, però no de quan. Vale? Un altre tema que també vam plantejar i parlar són els grups d'herència. Vale? Els grups d'herència, el mateix, quan els crearem? Els crearem quan creem plantilles, és a dir, quan tinguem un subweb. Quina gràcia té? És important que tant les plantilles com els grups d'herència, com les llistes, com tot el que sigui pel subweb, que serà carpetes compartides, com és l'exemple de Content New, tinguin uns noms que deixin clar que es tracten de plantilles pel subweb, de grups d'herència pel subweb, perquè d'aquesta manera treballar amb més persones doncs ens serà més fàcil. Vale? Per exemple, aquesta nova plantilla, si fos pel meu subweb, en comptes de nova plantilla, jo li diria plantilla home, subweb Laia, per dir-ho d'alguna manera. Aquesta podria ser plantilla interna, subweb Laia. Vale? Ara ho faré així, ràpid, fent un rename per tenir una plantilla. Laia, perquè el subweb es dirà Laia, per exemple, vale? I aquesta també. Generalment, quan creem la plantilla, aquí és quan li diem el nom, quan li diem tot, per tant, interna. No, detall, perquè aprofitarem i explicarem el tema de les pàgines de detall en un subweb. Laia, vale. Jo tinc la plantilla de detall i la plantilla home. Vale? Posem que volem. Recordem que aquest no el vam canviar, per tant, home, Laia. I aquest és detall. Laia. Vale? Creem una interna. Vale. Copy. Aquí li podria posar el nom, però li podria posar, per exemple, plantilla interna Laia. Recordem, molt important, .html. Vale? D'aquesta manera jo ja li estic dient quin nom voldré posar-li a la còpia d'aquesta plantilla. Aquí la tenim. És important, tornem a dir això. Interna Laia, l'hem de canviar. I també, un segon. Perdó. Que anem a propietats i si volguéssim la descripció, perquè n'hi ha portals que tenim descripció, doncs canviar-la. Vale? Vale. Si té descripció, si no té, doncs, si no estem utilitzant-la fins ara, ja està bé. Vale. Ara tenim les plantilles que em caldran pel meu subweb, no? I jo vaig crear grups d'herència per les dues de l'altre dia, que són aquestes dues, que són nous també. Doncs, què hauré de fer? Hauré de dir que hauré de canviar el nom, vale? Pel nou portal. Vale, jo vindré aquí, al meu grup d'herència i veiem que el meu grup és Inheritance Group 12. I no. No vull que es digui Inheritance Group 12 perquè jo sabré que és aquest, però el meu company no. Doncs serà Inheritance Group peu Laia. Peu. U, perquè recordem que tenim tres grups d'herència al peu. Per tant, tindrem un, dos i tres. Aquí cadascun doncs, li pot dir com vulgui, però això que tinguem en compte que se li ha de dir de manera que el sapiguem diferenciar. Tinc aquest aquí, que diré Inheritance Group peu 2, Laia.
ben simple, vull dir que quan algú estigui treballant amb mi, sàpiga el que ha de fer, vull sàpiga trobar el contingut i ho tingui tot ben fàcil. Vale. Aquesta el mateix. Vale, inheritance group. Cap. Calera. Generalment no s'utilitza la trencada pels noms, per tant, jo ja directament mai la poso. Aquí, en aquest cas, em sembla que no la podem posar, per tant, perfecte. Laia. Cap calera, Laia. Cap calera, Laia. Vale. Quina gràcia té? Té la gràcia de que jo ara aniré a l'Explorer, a la carpeta dels grups d'herència, i el que abans has estat aquí, qualsevol cosa, jo sé que són el de la capçalera, el del PU2 i el del PU1. Vale? I això amb tots. El qual és molt més fàcil de treballar. Vale. Veiem tots aquests noms. Aquests noms s'estan donant per defecte al crear el contingut des de l'editor. Això ho parlarem. Vale? Per aquest tipus de contingut es pot fer. Per altres, no és recomanable. Vale? Això ho parlarem a les bones pràctiques perquè a l'hora de treballar amb més gent no funciona. Ok, doncs tenim plantilles. Tenim grups d'herència. Vale, jo ara ficaré aquests grups d'herència a la meva altra plantilla que acabo de crear, que és la interna. Vale? Ficaré aquests mateixos grups d'herència a la plantilla interna. Vale? Més que res perquè els tinc creat per no estar creant-ne 85 més. Vale? Que si calguessin grups d'herència diferents generalment, veu i capçalera només calen diferents per la home. Perquè la home sí que és veritat que de vegades té alguna cosa diferent de les pàgines internes. Però la de detall generalment utilitza la mateixa capçalera i el mateix peu que la plantilla interna. La de detall. No sé si ho he dit bé. La de detall i la interna utilitzen els mateixos peus i capçalera. Sí, crec que sí. Que ho he dit bé, vull dir. És així, eh? Vale, trec això. Vale, gràcies. Vinc aquí, el vaig guardar. No, vale. Venim aquí, com vaig comentar l'altre dia. Per defecte, els continguts que utilitzem en el nostre dia a dia, System Elements, és on trobarem els grups d'herència. L'altre dia el que vaig fer va ser agafar i arrastrar-lo per crear un de nou. Avui no. Avui ja el tinc creat. Per tant, el que faré serà cercar. Si fem clic, si fem clic directament, vull dir aquí sobre el grup heretat, el que estem fent és cercar tots els continguts seguint una sèrie de filtres, que en aquest cas el filtre és que sigui tipus grup heretat i que estigui en aquesta carpeta. Vale? Tots sabem, perquè ho vam parlar l'altre dia, que no està en aquesta carpeta. Per tant, treure aquest filtre i ara sí em sortiran. Ficaré aquest... Ai, no l'he tret, perdó, aquest no, que aquest encara no l'he tret. Vale, ara sí. Vale, perdó, ara sí. Ai. Ficaré aquest a la part, recordem, de dalt de tot. L'últim dia vam crear el grup i vam ficar la capçalera a dins. Què passa? Que avui ja ens trobem que el grup té la capçalera dins, feina feta, vale? Un cop hem fet la feina, Gecko ja sap que està feta i, per tant, ja me l'afegirà tal com jo vull. Sí? No, no caldrà que torni a ficar el grup heretat i dins ficar-li la capçalera, perquè ja està feta. Torno aquí, agafo el peu 2. No he ficat el peu, un segon. Vale. Ara he de ficar la capçalera peu, però a la part del peu. Vale? Recordem que la capçalera peu serveix per la capçalera i pel peu. A la part de la capçalera ha d'anar dins d'un grup d'herència. A la part del peu, no. A la part del peu ficarem la capçalera peu i després els grups d'herència. Vale? Per no tenir que estar buscant-la, el que he fet és entrar aquí i deixar-ho a preferits. Vale?
el de salut preferits, el que estic fent és afegir-lo a aquesta llista d'aquí i tachan, em surt el primer i no l'he d'estar buscant per tot arreu. Molt més còmode. Són trucos que uno s'acostumbra a fer. Del dia a dia, Geco, doncs acostumes a trobar coses que et faciliten la vida. Vale, següent és el 2. Ara sí, podré posar-lo a l'espai 2. A l'1 l'agafo i el poso a l'espai 1. I, yes, tenim la nostra plantilla. Vull dir, sí que és veritat que l'altre dia vam trigar més a fer la plantilla, però hem vist que avui hem trigat superpoquet a fer la plantilla. Per què? Perquè ja tenim la base feta. Què passa? Quan creem la nostra plantilla interna, haurem de crear grups, haurem de crear llistes, però per la llista de, per la plantilla de detall aprofitarem tot i serà molt més ràpid. ¿Vale? És important que tampoc fem moltes plantilles més perquè a l'hora de la veritat les plantilles em serveixen per totes les pàgines. Amb aquestes tres plantilles principalment, a no ser que tinguis alguna cosa concreta, ja et val per totes les pàgines d'un web o, en el cas del subweb, per tot el subweb. Vale? Tenim la home, que és la pàgina d'inici, només n'hi ha una, per tant, amb aquesta tiro. Les pàgines de detall, que sí que és cert que les utilitzarem, avui veurem com es configuren per al subweb, i que amb una ja tinc per totes, i les pàgines internes, que per la resta de pàgines ja va bé. Per tant, amb aquestes, en principi, no calen més. Sí que calen més si tenim, com he comentat, doncs aquest subweb. Vale? Però si tenim moltes, al final del dia el que passarà és que jo hauré de treballar amb una plantilla, aniré al sitemap i quan hagi de crear una pàgina em trobaré... L'he donat? Sí. Perdó, eh? Que no sabies que l'he donat. Em trobaré que jo aniré a crear pàgina filla i em trobaré una llista que no sabré ni quina hauré d'escollir. Vale? Si jo aquí em trobo amb una llista de 10 plantilles, no és ni amb me per treballar ni és res. Vull dir, per tant, millor si només tenim les principals del subweb i sobretot això. Vale? Veiem que aquí queda ben clar de què es tracta. Vale? Important. Doncs tenim plantilles, tenim grups d'herència, les llistes, bueno, tenim les de l'altre dia, vale? Sé que no són superlistes, vull dir, no tenim un munt, però bueno, amb aquestes, per entendre, ja fem, vale? I ara el que farem serà crear l'inici del nostre subsite. Haurem d'escollir on voldrem el nostre subsite. Ah, gràcies, Gemma. Acabo de veure que has passat l'enllaç aquell. Vale. Haurem de decidir on vull jo el meu subsite, subweb, vale, és el mateix. Són diferents maneres de dir-li. Igual que Inheritance Group o grups d'herència, ho dic per si en algun moment dic un o l'altre, no hi ha diferència, vale? Vull dir, em refereixo a la mateixa cosa, l'únic que de vegades se'n ve un nom i la de vegades l'altre. Vale, doncs posem que jo vull que el meu subweb sigui fill directament de l'inici. Per què? Perquè no m'interessa que sigui més fill, però és possible que jo realment vulgui que estigui dins de una pàgina del meu portal i d'un apartat, vull dir, tenim un lloc concret on el volem. Doncs allà és on l'haurem de crear, vale? Jo el crearé a l'arrel, vull dir, al principi, perquè a mi m'és indiferent i jo el vull al principi. O si voleu el podem fer a formacions perquè us feu una idea de com quedaria dins d'un apartat. Bueno, el faré a formacions perquè així veieu que es pot fer a l'apartat que us vingui millor, que us sigui més còmode o que ho tingueu plantejat. Vale? El faré formacions. Vale? Ui, perdó. Ui, ara no puc. Ara, minimitzar-lo. Vale. Doncs el faré formacions. Vale?
Aquesta és meva? Bueno, no. Per si de cas, la frem de zero, vale? No he afegit... Vale. Perdó, error meu, perquè m'acabo de recordar que si jo faig crear pàgina no tinc la home de Laia. I què hem dit? Que la d'inici és la home, per tant, el que aniré serà a fer el que vam fer l'altre dia, vale? I aprofitem i repassem. Un cop jo tingui les meves plantilles pel meu subweb, jo hauré d'afegir les plantilles, recordem, content, config, content config, i aquí afegeixo a templates les meves dues noves plantilles. Vale. Terna i home. Vale. Jo agafo i ja em sé el nom, vale? Però és possible que no sapiguéssim el nom. Doncs res, anem al... Anem aquí, botó dret, info, i aquí tenim la ruta que necessitarem, vale? Botó dret, copiar. Aquí no sirve que haga control C, vale? Aquí no funciona, copiar. I ja el tindríem copiat, vale? Amb el que hem fet, ara si jo vaig al sitemap, català, formacions, ara sí, crear pàgina, crearé una plantilla home Laia perquè serà el meu portal. Vale, és el 6. El 6 diré inici subsite perquè quedi clar què és. Vull dir, li podria dir com vulgués, com si vull dir-li simplement inici o el nom del subsite. Si jo volgués, li puc dir Laia. Vale? Això ho vaig comentar l'altre dia, ja veieu que cada cop que canvio això, m'ho adapta. Vale? M'ho adapta a la versió que és acceptada. Vull dir, si hi ha espai me'ls traurà, majúscules me'ls traurà, tot això m'ho trau, vale? Però serà allà. Ja. A partir d'aquí tindré jo el meu subsite. Vale? Jo podria fer aquí que pengi d'aquesta una plantilla interna que sigui... No sé. Pàgina 1, Laia. Vale? Vale. Vaig a aquesta. I és aquesta d'aquí. Vale. Torno al Explorer. Coses que necessita el meu subsite per ser un subsite. Primer, plantilles. Fet. Grups d'herència, llistes, tot el que engloba el tema plantilles. Després, una cosa que sempre tindrem perquè ens definirà on estan tots els temes de pàgines de data i tot això. Necessitarem, veieu que sempre a tots els portals dins de l'idioma tenim un content config. Al meu subsite li tindré que crear un content config. Si el trobo. No l'he creat aquí? Ah, no l'he creat. Perdó, a formacions. Perdó, perdó. Estava convençuda que l'havia creat aquí. Vale. Laia. Vale, en aquest cas, com ja vaig comentar, és un portal de formacions, tenim un munt de pàgines que no serveixen, vale? Però Laia. Vale. A dins d'aquí, jo crearé una carpeta, vale? I li diré .content. I dins d'aquesta carpeta crearé un all M'he equivocat. Perdó, tenim que crear la carpeta així, vale? Error meu, perdó. Ja deia jo que no em sortia. Perdó. L'elimino, eh? Ok. Ara sí.
Creem la carpeta. Anem a OL, vale? A OL ho trobarem. I hem de buscar que sigui una carpeta que es diu, veieu? Carpeta de contenido.content, vale? .content, ok. I per defecte, vale, jo estava pensant, per què no se m'ha creat el config, vale. S'ha de crear una carpeta content. Si no sabem quina és, anem al CA i busquem, veieu que surt l'icona, doncs serà el mateix icona que hem de buscar a la vareta. Vale? Ara sí, formacions... Laia, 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 laia. Vale, tindré el meu content i podria tenir les meves pàgines de detall, vale? Que ara les crearé. Les pàgines de detall, recordem que són aquestes pàgines a les quals automàticament s'obriran els continguts com articles, notícies, activitats d'agenda, tots aquests continguts que són més grans en el sentit que ocupen una pàgina i es poden obrir d'una manera automàtica. Al tenir un content config aquí, el que farà és que aquest content config ja no aplicarà de la carpeta Laia en endavant. Perquè es sobreposa. Superposa. Això. Vale? A partir d'aquí no afectarà. Però què he de fer? He de configurar-lo. Vale? Ara el que faré serà crear les meves pàgines de detall. Vale? Crearé dues. Veieu? Però veiem que ja se m'obre... Torno, perquè ho veieu, què ha passat? Heu vist què ha passat, no? Vull dir, estic aquí ubicada, CA Formacions Laia, i si jo vaig a CA exercicis, a l'anar al sitemap, se m'obre el sitemap normal. Sí? Però en el moment en què jo vaig a Formacions Laia, vale, des d'aquí, no, però si jo l'obro des de... Des d'aquí, com és un procés automàtic que el que fa és obrir-te aquest arbre, me l'obre com un arbre propi de navegació. Aquí és el que fa, no sé si recordeu, el català es veu així, exactament. Sí, es veu la gràcia que té, vull dir, aquí ara mateix és com si estiguéssim veient un site nou, vull dir, no estem veient la resta, vull dir, és això. Bueno, a mi penso que és molt interessant. Potser sóc l'única d'aquí que pensa que és molt interessant, però a mi em sembla molt, molt interessant. Vale. Pàgina 1, aquesta és la pàgina 1, vale? Ho recordem. Vale. No, aquesta és la pàgina 1? Sí, crec que sí. Vale, i aquí el que faré serà crear... Perdó. Bueno, crear una pàgina i filla interna, vale, que serà la pare de totes les pàgines de tall. Vale? Vale, li diré de tall per dir-li d'alguna manera. Perdó, ho fem malament. Vale. I ara sí, per cada contingut que vulgui que s'obri en una pàgina de tall, és a dir, article, notícia, activitat agenda, crearé una pàgina de tall. Vaig aquí, crear pàgina i li dic plantilla de detall. Per què? Perquè ara sí estic creant la meva pàgina de detall. Vale, recordem que la pàgina de detall l'únic que fa, li diré article, és obrir els continguts de manera automàtica que jo l'indiqui. Ara mateix no, ara mateix és una pàgina simple. Vale, però un cop jo ho configuri, aquesta pàgina servirà per obrir tots els articles. Detall, Laia, ok. Aquesta pàgina servirà per obrir totes les notícies. Sí. Sí. Vale? Ara, doncs, hauré de configurar-ho. Doncs anem a l'Explorer i configurarem. Vale. Com configuro aquestes pàgines de detall? Vaig al content config, edito, i aquest cop anem a detail pages, vale? Que són pàgines de detall. Cap misteri. Obro aquí
Tipus. Aquí seleccionaré el tipus de contingut que se m'obri amb la pàgina de tall que jo li digui. Doncs, com he creat una per articles, li diré que els articles s'han d'obrir a la pàgina i ho puc buscar per aquí. Veiem que Current Subsite automàticament m'ha detectat ell que és un subsite. Vale? Això vol dir que ho estem fent bé. Això és una senyal de que per ara ho estem fent bé. Vaig a detall i li dic article. Li dic que sí. O si no ens cal, jo puc dir-li que les notícies, un segon, notícies se m'obri amb notícia. Vale? Això sí, jo m'ho sé. Això sempre ho puc fer. Si jo em sé la ruta de memòria, ho puc fer perfectament. Vale? No hi ha cap problema. Però m'he de saber on està la ruta, vull dir. I ja tindria les meves pàgines de detall configurades. Com sé que ho he fet bé? Vaig a detall i veiem que la carpeta d'article té l'icona d'article i de la notícia, l'icona de notícia. I si entrem, em surt l'icona de l'article dins de el que és l'icona de pàgina. Vale. Aquest icona d'aquí, aquest d'aquí, és l'icona de pàgina. Ho sabem perquè cada cop que creem una pàgina es crea amb aquest icona. I l'icona... Perdó. I aquest icona d'aquí és l'icona d'article perquè cada cop que creem un article es crea amb aquest icona. Què voldrà dir, doncs, això? Doncs, pàgina de l'article. És la pàgina amb la que se m'obriran els articles. Vale? Ostres, doncs tenim plantilles, tenim grups d'herència, tenim pàgines de detall, tenim que ja es veu el subsite, el tenim configurat. Vale. Ara us ensenyaré aquesta forma de presentació que es pot activar, vale? El crear subsite que activem nosaltres, vale? Que podeu i que es pot utilitzar en crear un subsite. Vale? En aquest d'aquí de portal, el portal de formacions no hi és, perquè és un portal de formacions, no s'ha creat un subsite en si de manera sèria mai, per tant, no està activat aquesta forma de presentació. Però anirem, per exemple, a la guia web i veurem Content New i escollirem un. Vale, recordem, aquí es pot veure que aquí s'ha doncs, vist la versió anterior. Recordem que va haver un canvi de la manera en què es visualitzava abans els peus i els faldo, ai, la capçalera de peu i la nova. Doncs anirem a la nova. Interior grita adaptativa. Vale, aquesta no. Un segon. Garantia per a proves. Ja em va bé. La faré de nou, vale? Així repassem un altre cop com s'ha de fer. Vale? Aquí, edito, fico una capçalera. No me la coge la nova. Busco una capçalera, millor, que ja existeixi. Recordem que si ens va passar l'altre dia, que si està creada millor, val? És més fàcil. Capçalera. Està, vale. Guardar. Perdó, no l'he configurat. Vale. Culpa meva. Vale. Edito i configuro. Vale. Dins d'aquesta configuració, hi ha una opció, aquesta no perquè és de prova, oi? I no està ben creada. El dolent d'agafar una capçalera random és que potser no funciona. Si no, crearé una, eh? Vull dir, no hi ha cap problema. Un
Un segon, problemes del directe. Si no, que una plantilla me l'agafi. Vale. Aquí. Edito el grup d'herència i li dono la roda dentada. La forma de presentació que s'utilitza sempre, de manera normal, és FPCA capçalera. Vale? Que és la que ens serveix per la capçalera de tot el portal. La plantilla interna és la que utilitza. La plantilla de detall és la que utilitza. La plantilla home és la que utilitza. Però ara n'hi ha una de nova, vale? Que si anem a la guia web trobarem informació, vale? Que és la capçalera de diapositives. I en aquesta, vale? Com aquí no tinc subweb, anirem a la guia web. Un segon per ensenyar-vos. Sortirà aquí? No, disseny tràmits. Un segon. Capçalera. Vale, a la guia web podem trobar tota la info de... Ai, perdó, que estic tocant el micro. De totes les novetats que tenim. Vale, a l'inici ja heu vist que surten els temes així més nous. Vale, la capçalera és així. I un segon, aniré a l'apartat de subwebs. Aquí, duplicar. Subweb. Capçalera subweb. Perfecte. Vale. I aquesta podria ser perfectament una de les opcions de la nostra capçalera de subweb. Quina és la gràcia? Aquí surt el títol del meu subweb. Sí? Aquí jo tinc la capçalera, però està subcapçalera? No, és capçalera, perdó, sí, està bé. I aquí surt, per exemple, la capçalera del subweb. Vale? De manera que ens quedaria el nostre portal, títol del nostre subsite, subweb, com li vulguem dir. Vale? Aquesta sense imatge. Vale? Títol del nostre portal, títol del subsite. Sí? D'aquesta manera estem donant-li també sempre com la nostra importància al nostre subweb. Vull dir, si la resta del portal es veu... Ui, un segon, eh? Així, el nostre subweb es veurà... Un segon. És que tinc aquí el de compartir. I no... Molesta més que una altra cosa, de vegades. Vale. El nostre portal es veurà així, guia web, i el nostre portal, subsite, subportal, es veuria guia web i el nom del nostre subweb. Vale? També igualment, tot i que sigui una capçalera diferent, jo puc dir-li que vull tenir l'apartat de contacte, vídeo... Això és indiferent, vale? Això ho puc configurar jo a la capçalera. Ara veurem com. Vale, però la diferència és aquesta. Vale? Jo puc veure el nom del portal i el nom del meu subportal, subweb, subsite, com li vulguem dir. Vale, i també li puc posar una foto, com ha estat el cas de l'altre. Doncs anem a veure com posar el nom del... Puc fer-ho aquí? Potser la lio un poc, però ho tornaré a deixar després, tot com estava, vale? Vale, aquí, aquí, capçalera. Li diré subsite.
Aquí tindrem que posar el títol del subsite. Aquí, la ruta a partir d'on es comença el meu subsite. Recordem que el meu subsite d'exemple, vale, es començava a partir de CA Formacions Laia. Doncs li tindria que posar CA Formacions Laia. En aquest cas, doncs, posaré qualsevol cosa perquè no és el portal de formacions si això ho he de desfer, per tant, no vull liar-la. Jo tot això, quan acabi la formació, tornaré a deixar com estava, eh? No vull liar-la. Vale? I el text alternatiu, doncs, el mateix nom del portal. Vale. Guardo i surto. Un segon que està carregant. Amb Gecko, doncs, ja els que tractin amb Gecko saben que s'ha de tenir una mica de paciència amb el Gecko. Guardar i tachan! Vale, quedaria així. Vale, recordo que això no ho puc fer al portal de formacions perquè, igual que s'ha de demanar, s'ha de sol·licitar permís a la DGSEC per crear aquest, per afegir, perquè nosaltres afegim aquesta opció a la capçalera, vale? A la FPCA, aquesta FPCA, per la de formacions, com no s'ha creat cap subsite, no ha calgut mai i, per tant, no s'ha sol·licitat aquesta... Vull dir, no s'ha afegit. Vale? Però quedaria així. En el nostre cas, quedaria formacions, aquí dalt, i aquí sota quedaria l'AIA. Vale? Però això amb el portal que sigui, vull dir. Vale? Bueno, torno a deixar com estava ja. Això... Ho trec. Fora... i modifico la forma de presentació i ja estarem. Vale? Però això seria la gràcia que té la forma de presentació de la capçalera de subsite. Vale? La veritat és que si el títol no és molt curt, vull dir l'AIA o i l'altre, doncs queda guai, la veritat, es veu. Pot quedar ben guai, ben xulo, perdó. Un segon que carregui, vale? Però en principi això. Capçalera, ok. Guarda. Vale? La ho he deixat tot tal com està. No he tocat res. Aquí no ha passat res. I aquí anem a formacions un altre cop. Vale? I ara ja sabem com quedaria la capçalera del nostre subpart. Site, vale? Si tinguéssim aquesta forma de presentació. Vale. Següent punt a tocar. Hem tocat les plantilles, grups d'herència, hem mirat, bueno, tornem a mirar, vale? El que em referia, amb que si jo necessités... content... capçalera peu. Vale, tornem al mateix. Quina és la capçalera peu que tenia jo pel meu subsite? Vale. Com no li vaig posar un nom específic, ara mateix així de 0, no sabria quina és, més enllà de que crec que és aquesta, perquè crec que li vaig dir nova. Però bueno, no sabem quina és. Vale? És una d'aquestes dues últimes. Però la gràcia és que si jo he de treballar amb més gent, ho he de posar fàcil. Vale? I per posar-ho fàcil, el que haurem de fer serà editar la nostra capçalera, editar-la i dir-li nova capçalera peu, Laia. Vale? Almenys així els nostres companys ja podran trobar-la. Aquí és on ficarem el nom del subsite, on es comença el nostre subsite, és a dir, on es començaria la navegació del subsite, quina és la pàgina d'inici, vale?
I donem aquí, li diem Laia o subsite Laia perquè quedi més. I es començaria a partir de CA formacions Laia. Laia. Vale? I a partir d'aquí ja es començaria el meu subsite. Vale? Ara mateix no es veurà, però perquè entenguem com funciona. Vale? D'aquí l'altre dia ja vam parlar de la configuració de la navegació, que són... aquestes coses que ens apareixen aquí. Vale? Inici, formacions, guia de continguts. Inici, formacions, guia de continguts. On també podré ficar l'àrea privada i el contacte, que són aquests icones que m'apareixen aquí. Vale? Que simplement és omplir-ho amb la informació que calgui. La informació del contacte vol dir la ruta on apuntarem del contacte, que és una ruta externa de VT. Però bueno, si calgués una nova, doncs s'haurà de sol·licitar, però si amb l'antiga ja va bé, doncs simplement em posar la resta del site. Perfecte. I l'àrea privada el mateix, la ruta on volem que ens porti. Aquí, doncs, la mateixa informació que la resta del site ja va bé perquè el logo serà el mateix, el títol de la Generalitat i com a molt, si cal, doncs, modificar doncs, la ruta de GenCat, de l'avís legal, de la política de galetes, que canvia la política de galetes. O que l'han mogut de pàgina. O que... una cosa així, vale? Aquí és on ho modificarem. Vale? Les plantilles, com ja vam comentar, doncs, serveixen per totes les pàgines i quan es modifiquen totes les pàgines. Però no que les estan modificant tot el dia. Vull dir, no modificaré les plantilles cada dia ni cada setmana per no dir-te que no es modifiquen ni cada mes ni cada mig any. Les plantilles es modifiquen quan hi ha algun canvi d'un contingut que afecta totes les pàgines. O sigui que s'ha modificat una xarxa social, és a dir, hem canviat el compte de Twitter. Ara ja ens diem GenCat, sinó que ens diem WebGenCat. Doncs aquí ho modificarem. Vale? Si no, no cal que estiguem tocant les plantilles. Vale? El mateix en plan, la política de galetes o si canvies alguna cosa així, llavors ens toquem. Si no, no cal. Vale? I ja estaria. Pel tema de subsite, important la capçalera. Vale? L'apartat de la capçalera. Peu on passa capçalera, allà informarem vale, del títol del subsite. Vale. I per últim, una altra cosa que es fa molt als sites normal i que encara no hem implementat en el nostre subsite, és el fet de que, si us fixeu sempre dins de l'idioma, en comptes de trobar una pàgina d'inici, trobem un índex HTML, és una redirecció. Vale? I és que per no tenir aquesta i l'inici, tenim una redirecció que ens porta aquí. Doncs ho implementarem, vale? Per acabar de donar-li com el toc aquest de, que ja sigui un subsite, com Déu mana, saps? Perfecte. Que quedi superxulo. Bueno, superxulo, no he fet cap contingut per les pàgines, no? Però m'enteneu, que quedi molt xulo. Vale? Aquest índex el traurem i el que farem serà un redirect, una redirecció per una pàgina que crearem aquí que es dirà inici, que és el que es fa normalment. Vale? Aquí creem una pàgina. Aquí mateix. Vale? Que pengi de l'àrea, important. Crear pàgina hija. Què hem comentat? No utilitzaré una plantilla interna perquè no em sortiria formacions Laia, si jo tingués. Em sortiria només formacions i això jo no és el que vull. Jo vull una plantilla interna. Vale? És superimportant. Bueno, no, m'he equivocat, perdó. Culpa meva.
Com és l'inici, no serà plantilla interna. És l'inici, és la home. Crear pàgina, home, Laia. Ok? I li diré inici, que ja sabem que és com se li diu sempre a la primera pàgina d'un doncs, portal. Doncs el meu subsite doncs, també, perquè ho dic jo. Vale. Llavors trauré aquest, l'esborraré. Ok, no links will get broken, no trencarem res. I aquí crearem un HTML redirect. Vale, aquest HTML redirect, sempre que substitueixi una pàgina, se li ha de dir index.html. Vale? Perquè si no, Gecko no l'agafarà com a índex, no l'agafarà com a l'índex. I ara l'editarem i li direm que apunti a FA Formacions Laia Inici. Vale. Temporal en aquest cas serà permanent perquè sempre hi anirà al mateix lloc. I ja tindríem el nostre índex redirect que ens portarà a la pàgina d'inici de Laia. Fer a formacions Laia. I ni si quiero pensar què pone perquè no lo veo. Perquè jo no ho veig. Perquè em talla el text de dalt. Vale, sí. Perdó, és que em tallava i digo, voy a decirles que sí i capaz me dicen, i no pone eso. Vale, i ja em redirecciona on toca. I això seria el nostre subsite. Bueno, a partir d'aquí doncs faríem quasi contacte, quasi mapa, quasi el que calgui del nostre subsite. Vull dir, a partir d'aquí doncs les pàgines que calguin pel nostre subsite no es quedaria xulíssim. Vale. Una altra cosa que potser interessa també és el mapa. Que és igual que el mapa que faríem al nostre portal, però només aniríem aquí. Vale? Ho faré a la carpeta de llista automàtica. Vale? No, de navegació. Perdó, estava pensant, eh? Perquè a les bones pràctiques parlarem de que no crearem continguts a carpetes genèriques, a no ser que siguin continguts com els que hem creat fins ara. Com els que hem creat fins ara, vale? Fins ara hem creat continguts que són plantilles que sempre, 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 superimportant, van a content new, mai fora, vale? Sempre en aquesta carpeta. Hem creat grups d'herència que com no tenim gaires o no crearem gaires, no cal que fem una carpeta especial per aquest, sinó que a la carpeta Inheritance Group ja va bé i que Capçalera peu passa exactament el mateix. No tindrem tantes com per necessitar separar-les. I si a més, com hem dit, li posem un el nom del subsite, ja perfecte perquè la gent sàpiga que aquest no és el que necessita o aquest sí que és el que necessita. Però amb temes de navegadores, llistes, sí que és recomanable, com comentarem, doncs, seguir una mica un ordre semblant al del portal. Vale? Però això ho parlarem a les bones pràctiques. Per això estava pensant si fer-ho des d'aquí o no. Però bueno, en aquest cas, el mapa web el faré des d'aquí. Vale? Navegació. Vale? Aquí crearé, veieu jo, que aquí hi ha un mapa web, perquè el mapa web, bueno, suposo que ja ho sabíeu, però si no ho sabeu, el mapa web és una navegadora. Més que res perquè té aquesta automatització que cerca pàgines, vale? Que ens va bé per fer el mapa web. Vale? Mapa web Laia. Serà supertrist, vale? Tindrà tres pàgines el meu mapa web, però bueno, serà un mapa web. Vale? Aniré a la meva pàgina i l'afegiré. No, aquesta no és. La cercaré per carpetes, vale?
Formacions... Ah, no, si estan tots allà, però és igual. Perdó. On estic cercant? Li posaré un altre nom. Aquí li posaré títol per trobar-lo més fàcil. Mapa web Laia. Vale, i després el configurarem perquè surti bé. Ah, no ha recarregat la pàgina. Vale. Important, ho vaig dir ahir, avui no m'he fet ni cas a mi mateixa. Si jo no recarrego, el contingut que em mostra la vareta és el que m'hauria mostrat la primera vegada que he carregat la pàgina. És a dir, si jo he creat contingut, mogut contingut, després d'haver carregat la pàgina el primer cop, o l'últim, vull dir, l'últim cop que he tocat la pàgina, no m'ho trobarà. És a dir, jo havia creat el contingut després d'obrir aquesta pàgina, vale? Jo aquesta pàgina la tenia oberta. Què passa? Que no m'ho trobava perquè no estava creat. Ara, en principi, navegació. I m'hauria de trobar... Bueno, si vol. Era una navegadora. Jo l'acabo de crear. Carpetes. Navegació. Mapa web. Laia, aquí. No he configurat res, un moment, la configuraré perquè no m'està deixant, si no. Edito. I li dic que el canal pare serà Formacions Laia. Guardo, surto. Ja veure si ara ja em deixa. Vale, ara sí. Vale, un segon que us torno a moure. Ah, vale, sí que me l'havia agafat, perdó, error meu. Per tenir molta pressa. Què és això? Això és... Sí, vale, sí que me l'havia agafat. Bueno, trec un. Bueno, no. Us ensenyo, vale? Veieu que es veu diferent? Una es veu d'una manera i l'altra d'altra. És perquè no havia recarregat la pàgina. Això ho vaig comentar jo... Ai, no, perdó. El dimecres. Vale? És molt important, vale, recarregar pàgines a Gecko. Quan dic molt important és que feia un moment vèiem una navegadora i l'altra la vèiem buida. Per què? Perquè quan hem ficat la primera no tenia contingut i quan hem ficat la segona sí que tenia el contingut delimitat. Tenien ambas, totes dues tenien contingut, però la segona el tenia delimitat. Per tant, molt important recarregar quan fiquem contingut, quan modifiquem contingut. Sembla una tonteria, però heu vist aquesta tonteria, el canvi que ha fet. He passat de tenir un contingut a tenir-ne dos. Vale? Vale. Vale. Vindré aquí i li diré que és un mapa web. Ok? Recarregaré. Tachan, supermapa. Sé que té molt poc contingut, ¿vale? Però tinc el meu mapa web. Tinc la meva pàgina d'inici, tinc la meva pàgina de tall, i tinc la meva pàgina de... Que li he dit pàgina 1, ¿vale? La meva pàgina interna. Era per fer la prova de pàgina interna. Llavors, si jo no volgués que es veiessin les pàgines de detall, recordem, això funciona exactament com un web normal. Les oculto, gestos, no es veuran a la navegació, però seguiran funcionant. Vale? No hem d'oblidar que un subsite funciona exactament igual que un site. Vale? Per tant, veiem que funciona, veiem que tenim el nostre subsite perfectament funcionant. Si jo volgués, bueno, m'ha faltat afegir una subcapçalera, no? Però funciona exactament igual que la resta. Vinc aquí.
Subcapçaleres tampoc tenim gaires, per tant, també podem crear-les a la carpeta comuna. Vale, amb carpeta comuna vull dir aquestes que tenen el títol que són el tipus de contingut. Vale, és la carpeta on es creen els continguts per defecte. Vale. Crearé aquí subcapçalera. I subcapçalera comú. Laia, perquè em servirà per un munt de llocs. Vale. Què tindrem? Capçaleres diferents si vull una subcapçalera amb imatge? Doncs sí, però probablement no tindré tot el meu portal amb imatges. Per tant, és un contingut que aquesta capçalera em podrà servir per la majoria de pàgines. Per tant, torno a dir, en aquest cas també podem crear el contingut aquí. O si volguéssim, podríem fer una carpeta aquí que fos Laia, perquè és un subsite, i totes les subcapçaleres del subsite ficar-les aquí. Vale? En el cas de la subcapçalera, doncs potser ens aniria bé. Vale? Però depèn del tipus de contingut, de quan tinguem i quan l'utilitzem. Vale? Aniré aquí. Tipus. No l'ha passat, oi? Sí, com que estava el primer. Subcapçalera. Ah, mira, aquesta és meva, però no és la que busco. La buscarem també per carpeta. Vale, si no trobem un contingut perquè n'hi ha molts, vale, perquè n'hi ha, n'hi havia moltes subcapçaleres, el que podem fer és filtrar per tipus, és a dir, fer el checkbox i cercar directament a la carpeta. O només cerca la carpeta, vull dir, també podríem. Subcapçalera i la meva és aquesta. Subcapçalera comú, Laia. L'agafo, la poso com a subcapçalera, si me l'agafa. Me l'agafarà, sí. FPCA, subcapçalera. Podem posar el fil d'Ariana, no posar-li, com vulguem, ok? I com hem dit, superimportant, recarregar. Com ha canviat la subcapçalera? Es veia superpetitona i un inici superpetitó. Ara ja es veu molt millor. Vale? Ok. Doncs tenim el subsite, vull dir, tenim plantilles. Tenim grups d'herència. Hem parlat com fer la capçalera del subsite. Vale? En aquest cas no la tenim en aquest portal de proves perquè, com ja hem comentat, no la tenim, però hem vist com fer-la. I com es visualitza? Tenim pàgines, pàgines de detall, tenim inici, vull dir, tenim un subsite. A partir d'ara és crear contingut. Crear contingut, crear pàgines i treballar-hi. Vale? Però el que ve sent el subsite, la base, ja la tenim. Nois, ja està. Vull dir, és això. Vale? Al final del dia no era tan difícil. Sembla, uf, com són moltes coses separades, doncs sembla molta més feina. Però no ho és. És més ràpid del que sembla. Vale. Ara que hem fet el tema de subsite, parlem de les bones pràctiques. Vale? Un segon. Ui. Aquí. Vale, és que si no em tornava a tocar a baixar. Vale. Hem parlat ja del subsite. Vale? Ara parlarem de les bones pràctiques. Les bones pràctiques són totes aquestes coses que des de suport i fins i tot de les DGSEC, però bueno, jo parlo des de suport, que és des d'on treballo jo. Vale? Recomanem que feu com a treballadors que toquen portals, que toquen Gecko, que toquen continguts, però que no treballen sols. Vale? Sempre hem de tenir en compte que treballem amb més gent. Des de companys del mateix portal, a companys de diferents portals, a la gent de suport. Vale? Tot el que fem bé ens ajudarà també a nosaltres. No és el mateix que jo tingui que buscar una activitat agenda que no us funciona, que es diu activitat agenda
i el nom de l'activitat agenda, que es digui activitat agenda 00032. Ja estigui en una llista de 53. Vale? Són cosetes que faciliten... Sí. Sí, podem fer, sí, aprofitem la pausa. Sí, podem pagar, aprofitar el canvi de tema. Perdó, que no ho havia vist, però he vist que escrivia diverses persones i... Vale, sí, si voleu, sí. Aprofitem que he parat del tema de site i fem pausa. Sí? 5 minuts? Doncs, sí, si us sembla, són i 40. Necessiteu 5, fem 10 minuts, poder? Doncs El que ens vulgueu. trobem a 50. Us Vale. sembla bé? Sí. Perfecte. Que no havia llegit Doncs el grup, perdó. Que... no passa res. Com No avui passa estic res. millor, jo ja tirava. Perdó. Bueno, Vale. donem un petit descans de Tant. recuperació i a 50 ens hi trobem de nou. Vale, Moltes doncs, gràcies. fins ara. Fins ara, Laia. Confirmació. Vale. Doncs tornem amb l'últim tema, vale? El tema de les bones pràctiques. Com comentava, sé que semblar... n'hi ha coses que potser semblen tonteries, però això és més que res perquè hem de ser conscients que treballem amb més gent, ja ho he comentat abans, vale? Però facilita el treball als companys, ens facilita el treball a nosaltres. Tant... És tan simple com el fet de si ens sobra una incidència és molt més fàcil que jo t'ajudi a resoldre-la si entenc que estic veient, si sé que aquest article és d'aquí i sé que va en aquesta altra pàgina, vale? Aquesta mena de coses. Per tant, tot això doncs, ajuda. Bueno, i això, i que els continguts estiguin on estan. Però bueno, ara veurem, vale? El PPT. Vale. Torno a compartir. I les que jo he agrupat, en principi, són les que ara veurem. N'hi ha alguna que mostraré perquè són coses que, doncs, veient de vegades s'entén millor o són coses que potser no coneixíem i va bé que que es mostrin o que són com coneixement comuns que va bé repassar. Vale, la primera. La ubicació dels continguts. Sembla una tonteria, però que els continguts estiguin on han d'estar és molt important. Vale? Per què? Comencem pel content. El content és on trobarem els continguts, és a dir, articles, notícies, enllaços, capçaleres, pàgines, tota aquesta mena de continguts s'han d'ubicar al content. Per què? Perquè els continguts, vale? I ara on anem, ho podem anar a veure, vale? Si jo vaig al content meu, vale? Aquí mateix, a les formacions, els exemples que he posat són del WebGenCat, ja que és el portal que doncs, pinta millor, molt millor que aquest, vull dir, per tant, molt millor si la captura us la poso de WebGenCat. Vale? Però clar, si jo vaig a la carpeta d'articles, obro l'article de prova i l'edito, podrem veure que jo en aquest article puc tenir diversos idiomes. Vale? Què passa si jo el meu article el guardo a l'idioma català? Passarà que tots els continguts han de tenir com a mínim idioma català, perquè GenCat és en català. Però posem que el meu portal té quatre idiomes, català, castellà, anglès i francès. Aquest article es duplicarà i el tindré a la carpeta del català, del castellà, de l'anglès i del francès. A més, a la carpeta del castellà el tindré que tenir en català i en castellà, a la d'anglès en català i en anglès i a la del francès en català i en francès. El que estic fent és replicar contingut innecessàriament, amb la qual cosa estic fent que la plataforma tingui més contingut, vagi més lenta i després tingui continguts innecessaris. Per què necessito tenir el mateix article quatre vegades en català? Vull dir, és per aquests motius que és tan important que el contingut estigui al content. N'hi ha portals que ja tenen apartats, que de sempre han tingut contingut a la part idiomàtica. Si algun m'he trobat algun portal, és plantejar a veure què és millor. Si és més feina tornar-ho a fer bé o continuar-ho fent així. Més que res per això, per el que comento, estem saturant més la plataforma, estem creant contingut innecessari...
I realment el dia a dia és molt millor tenir el contingut, el content, vale? Primer, contingut, el content. Després, pàgines. Les pàgines han d'anar sempre a l'apartat idiomàtic perquè és des d'on es comença la navegació. Si jo tinc una pàgina, el content no me la trobarà. La navegació, que és aquest procés automàtic que em crea navegacions, em crea mapa web, em crea tota la navegació de la part superior del portal, de la part de dalt, no trobarà una pàgina que no és a l'idioma. Vale? El punt pel qual les pàgines han d'anar a la branca idiomàtica pertinent, vull dir, si és una pàgina en espanyol, ara anirà a l'espanyol. Vale? I, per bueno, i a més, a les branques idiomàtiques sí que és cert que tenim una carpeta content, vale? Que si anem, l'hem recordat, l'hem vist avui mateix, vull dir, aquesta vale, sempre tindrà la configuració, però és de les poques coses que trobaré que no són pàgines, bueno, pàgines o redirects o carpetes, vale, són els tres continguts genèrics de la branca idiomàtica. És de les poques coses que trobaré que no són pàgines ni redirects ni carpetes. I és bàsicament perquè ho necessito per configurar les pàgines de detall com hem vist avui mateix. Vale? Per tant, hem vist que el content ha d'anar el contingut ha d'anar al content, les pàgines han d'anar a la branca idiomàtica pertinent i les categories han d'anar a la carpeta categories. Per què? Quan categoritzo un contingut, quan jo vaig al content, vaig en aquest article i el categoritzo, la cerca que està fent va directament a categories. Per tant, si jo la fico fora de categories, no me la trobarà. Vale? Això ja és el primer nivell de les categories. Per tant, ja, poco. I per un altre costat, quan jo creo una categoria, com vam veure l'altre dia, no, quan jo creo una carpeta, la carpeta categories, automàticament se'm crea la categoria. Això fora, si jo vaig aquí al content i creo una carpeta, se'm crea una carpeta, res més. Per tant, tenim aquest doble treball que, un, no servirà per res i, dos, hauré de crear carpeta i categoria. Vale? Aquestes són una mica les raons bàsiques, a més de que cada carpeta està feta per ficar el contingut, per les quals, ficant-li com sentit, el contingut ha d'anar a la carpeta que toca. Bueno, contingut, pàgines i categories. Bueno, categories, vale? Cada cosa ha d'anar al seu lloc. Vale? Això diferencien les tres carpetes principals d'un portal. Vale? Següent. Aquí podem veure tema nom... Ui, perdó. Perdó. Nom dels continguts. Vale. El primer ja el vam parlar l'altre dia. Vale? És molt, molt important que les categories i les carpetes que les contenen es diguin exactament igual. Vale? Ho vam veure i vam trobar l'exemple perfecte. I és que la llista de l'altre dia deixava de funcionar perquè la categoria i la seva carpeta no es deien igual. No sé si ho recordeu, però és l'exemple perfecte. No funciona. Per què? Perquè està plantejat de manera que cerca pel nom de la categoria, no, pel nom de la carpeta la categoria. Per tant, com sap que és el mateix, si no troba el mateix, peta. Vale? Això les categories. I després recordem que les categories, el nom que visualitzem està dins de l'edició de la categoria, el títol. Vale? Recordem que està a categories. Si entro aquí, recordem que el títol que mostra serà aquest d'aquí. Vale? Que per defecte generalment és new. New. New algo. Ara no me'n recordo, vale? Però és per defecte el que t'agafa. Vale? I això s'ha de canviar, òbviament, perquè funcioni.
Bueno, perquè l'usuari vegi el nom que vol, que si ha d'escollir Nadal no escollir, no li surti ni un content, per exemple, li surti Nadal. Vale. Les plantilles i les pàgines. Aquest tema també l'he comentat durant aquesta formació i és que les plantilles s'han de dir sempre .html, sempre. Vale? Si no, no funcionarà. Això ho vaig comentar el primer dia, bueno, i avui també ho he deixat caure. Vale? Si una plantilla no es diu .html, no la reconeixerà i no funcionarà. I per un altre costat, les pàgines sempre s'han de dir index.html si és la pàgina que volem que Gecko reconegui com a la pàgina a obrir. Vale? Si jo tinc diverses pàgines, vale? Perquè estic treballant en una nova, és possible que la nova no li vulgui dir índex perquè encara no està llesta. I mentrestant estic treballant amb l'antiga, que l'antiga sí que es diu índex. Vale? Però en el moment en què jo vulgui que m'agafi la nova s'haurà de dir sí o sí index.html. A l'altre li podem dir index old, antic, índex vell, com vulguem. Vale? Però la pàgina que vulguem que reconegui com a pàgina a obrir s'haurà de dir index.html. Vale. Després, l'Explorer. Vale. N'hi ha paraules que dins de lo que és... Ai, com es diu aquest apartat? Content. Són... Article... Aquest apartat d'aquí que es diu títol, però dins es diu àlies, àlies. Perdó, eh? N'hi ha paraules que dins de l'àlies Gecko no accepta. Vale? Un exemple és web. Si jo dins d'un àlies li fico web, no t'agafarà el contingut. Vale? Per un altre costat, recordem el que sabem tots. Dins de l'Explorer els continguts no tindran espais, no tindran accents, no tindran punts. Vale? Gecko mateix ens corregeix. Vull dir, si jo vinc aquí i li intento fer un rename ficant-li aquí un espai, veieu que se'm posa en vermell, vull dir, no estic dient res nou, però és important que ho tinguem en compte. No sigui cas que de casualitat agafem que ens ho accepta i la liem... Bueno, punts sí, perdona, dos punts no. Vale, espais, accents, dos punts, punt, coma, coma, crec. Vale, aquesta mena de dièresis no ens ho agafa. Vale? Per tant, evitem. Per això, com he comentat abans, ens acabem acostumant sempre a, en comptes d'escriure capçalera, escriure capçalera i aquesta mena de coses. Vale? És una mica el dia a dia amb Gecko. Lo de la llista, no sé si tinc... És que no la tinc a mà. Si no, no sé si podem mirar-ne de fer i ja es... Bueno, això, Gemma, si no es pot mirar de facilitar quan es faciliti la resta de coses. No sé si la DGC ja en té una, s'hauria de mirar. Però ara mateix no t'ho sé dir. Bueno, si no, Gemma, ho parlem després. És que no sé ben bé. Ho dic per continuar i no per aquí. Vale? Vale, continuo. Vale. Moviments i renombraments. Vale. Això és important. Perquè ens trobem que moltes vegades amb el tema de moviments i renombraments es creen... com es diu? Perdó, eh? Errors de replicació. Vale. És que us ho volia dir correctament. Errors de replicació. Vale. Aquests errors de replicació es donen quan jo tinc un contingut, estic treballant amb aquest contingut, vale? Farem un símil. Vale? Vale. Jo tinc... Vale, aquí no hi ha cap publicat. Perdó, que he tocat el micro. Vale, aquí. Jo tinc aquest enllaç, vale? Estic treballant amb aquest enllaç, no sé què. I de cop i volta dic, ai, ostres, no ha d'anar en aquesta carpeta.
ha d'anar en una altra carpeta. Però a més, Faldo Recurs Guia Web tampoc és el nom que vull. Li he de canviar el nom. Vale? Són dues accions diferents que he de fer en dos torns diferents. Vale? Jo no puc canviar el nom i moure el contingut. Vale? Per què? Perquè el que estic fent és Gecko treballa amb dues bases de dades, la online i l'offline. Vale? Offline és el que veu l'usuari directament. Vale? L'usuari que entra a les nostres pàgines web està mirant a online. I nosaltres quan treballem a Gecko estem mirant a offline. Vale? Per això veiem contingut que no estem veient de la mateixa manera. Quan publiquem estem fent que passi a la base de dades d'online. Vale? Què passa? Que si jo canvio el nom d'un contingut, l'estic canviant a Gecko, no a la pàgina que veu l'usuari o l'usuari. I si a més jo l'afegeixo un canvi d'ubicació, Gecko no estarà capaç, no estarà capaç de trobar el contingut a la nova carpeta perquè no li ha canviat el nom encara a online. El que vinc dient és que sempre que fem un canvi de nom o un moviment és important que publiquem abans i després de fer aquestes modificacions. Vale? Per exemple, jo aquest enllaç el vull moure a curs. Vale? Jo hauria de fer botó dret, move, vale? Ara mateix no el podria fer. Bueno, podria, però no es pot fer en el sentit que estem parlant de bones pràctiques. Vale? Per què? La carpeta curs no està publicada. Vale? Si jo m'ho contingut publicat en una carpeta que no està publicada, no serà capaç de publicar-me el contingut sense donar-me un error. Per què? Perquè aquesta carpeta, vale, que sé que no és visible per l'usuari perquè està Gecko, vale, si jo no l'he publicat, no està a la base de dades d'online i no li puc ficar un contingut que sí que existeix, perquè el contingut que existeix diu a on m'estàs movent si jo no estic veient cap lloc, vull dir, no és visible on l'estic movent i petaria. I Gecko, pues, òbviament, si no sap on l'estàs movent, pues, acabarà petant. Vale? Què passa? Que quan publiquem és quan passen aquestes coses. Vale? De manera que jo el que hauria de fer és venir, publicar la carpeta curs i en aquell moment sí, quan ja estigui tot publicat, moure aquest contingut i quan ja estigui aquí, com l'he mogut, estarà en vermell per publicar un altre cop, tornar a publicar. Amb això ens referim a publicar abans i després. Vale? És molt, molt important. Igual que si li canvies el nom, canvio el nom i després publico. Vale? No deixo el nom canviat i ja el publicaré, perquè imagina't que el company ja el mou. L'hem pifiada. Si jo li canvio el nom, el deixo, i després ve el meu company i el mou de lloc, tornem a trobar-nos amb un error de replicació, que nosaltres el solucionem. No tenim problema, vull dir, per això estem, no? Però són bones pràctiques evitar aquestes situacions. Vale? Vale. S'han de realitzar els passos. Vale. I n'hi ha casos en què no ens surt modificat, no ha acabat de funcionar la publicació que he fet o no es veu bé per algun motiu. Podem provar a fer un touch, que és el que comentava l'altre dia un company al chat, val, un touch o un marcar publicar. Vale? Per què serveix això? Això serveix perquè Gecko reescrigui tota la informació del contingut i poder tornar a publicar-la. Vale? Aquest contingut ja està publicat, però per alguna raó és que no se m'està veient bé a... Ui, perdó, que em despeï. Un despentino. Vale? Però per alguna raó no s'està veient bé a la pàgina que veu l'usuari. Doncs el que puc fer des de el meu rol de publicador, d'editor, sense saber jo massa de Gecko o per què puc fer o que puc provar a marcar. Com es fa? Botó dret, avançades, marcar.
Marco, reescric el contingut, internament reescriu i llavors torno a publicar. Publish. Aquí hi ha dos, tres opcions. Que funcioni, que ja es vegi, perfecte. L'he solucionat jo i ostres, està bé, no? Jo em sento... Jo quan aconsegueixo arreglar alguna cosa, pues, m'agrada. També és la meva feina, no? Però està bé, no? Dius, ah, doncs he estat capaç jo de resoldre-ho. Que no funciona i dona un error. Doncs, escolta, ha donat aquest error, llavors sí, obrim incidència i demà. M'ha donat aquest error al publicar. Que no doni error i segueixi sense funcionar. Doncs, obrim incidència, no em dona cap error, però no funciona. Vale? Però és una opció per si volem intentar-ho en cas d'això. He publicat i no es veu bé. O no... O alguna cosa així. Vale? Vale. A més, una altra cosa. Volia comentar una altra cosa de bona pràctica que... Vale, sí. Que no vaig apuntar. I és que a l'apartat de lo que he comentat de carpetes. És que m'han recordat ara que pensava que ho tenia en una... una de les pàgines de la presentació, però no. Perdó. A l'apartat de les carpetes. És una tonteria, però a l'hora de treballar és molt més fàcil, vale? Jo quan creo contingut el puc crear com he fet fins ara pel tema de les plantilles des de l'editor, això és l'editor, o el puc crear des de l'explorer, això és l'explorer. Per les plantilles, com són grup d'herència, com són capçalera, que són continguts que no n'hi ha gaires al portal i no crearem gaires perquè no és necessari, no passa res. Però al dia a dia no podem estar creant tots els continguts des de l'editor. Per què? Perquè si jo vinc aquí i creo de nou... Un segon. Creo de nou un... Un article, ja el fico. I dic, bueno, el fico i després ja el modificaré, no? Podria ser. Què passa? On se m'ha creat aquest article? Aquest article, per defecte, se'm crearà la carpeta que jo ja he comentat, aquesta carpeta genèrica per tots els articles que es diu article. I en aquest cas és un portal de pràctiques on jo generalment explico que això no s'ha de fer, de manera que podem veure que només n'hi ha 8. 8 o com a molt un parell més que no tenen numeració. Vale? Si anem al content, article, vale? Bueno, n'hi ha uns quants més, però no tenen el número de... com a nom. Vale. Què passa? Que si jo estic treballant i em trobo amb article 001, article 002, article 003, article 004, article... Aquí n'hi ha pocs, però en un portal de manera diària es creen molts articles, es creen moltes notícies, es creen moltes activitats d'agenda. És molt més complicat trobar un article en aquesta llista de números que jo no sé quin és el que busco, que si jo estic treballant i dic, ah, mira, aquest és l'article sobre economia al Nadal. Que es ven molt més al Nadal. Doncs he creat un article sobre el tema aquest econòmic de que al Nadal es ven més. Pues, es ven més al Nadal. És que vull dir, alguna cosa que ens faciliti a l'hora de trobar l'article. A més de no crear els articles tots junts en una carpeta article. Per exemple, per continguts que són molts, per continguts que generem diàriament diversos o que setmanalment fem un munt. Podem separar per any. Aquí jo tinc continguts, info. Aquest és del 2018. Si jo hagués fet al seu dia una carpeta article 2018, article, 2000, dins de la carpeta article 2018, 2019, 2020, 2021, aquesta quantitat d'articles a la carpeta general disminueix.
Però si a més jo trobo alguna manera extra de separar-ho, sigui per temàtica, sigui per escrit, bueno, per... Si són notícies, doncs, jo què sé, per alguna temàtica, alguna cosa així que ens serveixi. Estem fent més amè al trobar la notícia, l'article, el contingut, als nostres companys. Però després, fora del que són articles i notícies, que són continguts que es creen més diàriament, també tenim el tema enllaços, el tema llistes, navegadores, que el que es recomana moltes vegades és tenim una estructura, vale, a la branca idiomàtica. Vale, recordem que aquest portal és un portal que està una mica. Vale? Però si jo a la meva carpeta cercador, a la meva pàgina cercador, tinc un cercador, el que es recomana moltes vegades és que aquesta mateixa estructura que jo tinc a l'idioma, vale, la creï el content. Per què? Perquè d'aquesta manera... Sol. Perquè d'aquesta manera jo sé que tinc una carpeta aquí que sigui 00 cercador i sabré que si jo es començo... Aquí no hi ha més navegació, vale? Però exercicis. Vale? Si jo vaig a exercicis i jo aquí tingués una carpeta que es digués categoria, sabria que els continguts que estan aquí dins... Bueno, són categories, però bueno. Si jo tingués aquí una navegadora, una llista i una altra llista en forma d'agenda, sé que aquestes dues llistes i aquesta navegadora estaran a exercicis, categoria. Vale? D'aquesta manera és més fàcil treballar, treballar, vull dir, els companys saben on trobar el contingut i no han d'anar a dir, a veure, aquesta llista que tinc a la carpeta aquí, posada. És que estic buscant... Deixeu-me buscar... Algú que visualment sí que tingui una mica més de contingut. Vale. Això és un article de prova. Bueno, un article que no. Perdó. Bueno, doncs aquesta carpeta d'aquí, vale? Digui, ai, aquesta navegadora, on està? Ai, on està? I vagi a la carpeta navegadores i em trobi 5 o 10 o depenent de quantes utilitzem, ja hem dit que navegadores es poden reutilitzar. Si jo fiqués la navegadora, si és, perdó, si és pròpia d'aquella pàgina, la fico a la meva carpeta d'aquesta pàgina, és molt més fàcil de trobar. Vale? En aquest cas no em serveix amb una navegadora, jo volia una llista. Perdó. Aquesta és la meva. Un segon, a veure si... Ui, no. Ja tu... Ah, potser aquí. Vale, potser aquí. Vale, un segon. Vale, aquí tinc contingut, vale. Això és una llista, una navegadora, vale, que sigui. I, ostres, aquesta llista, penseu que Gecko són un munt de llistes, vale? Continguts a Gecko n'hi ha un munt, vale? Un segon, us mostraré la guia web mateix, vale? A veure, els que heu treballat a Gecko sabeu. Vull dir, això és una llista, això d'aquí és una llista, una altra llista, una altra llista. Recordem que els peus al peu podem ficar llistes. I clar, separar les llistes per any no és factible, vull dir, no és com un article, que un article, doncs, cada any... No, una llista per any potser no té tant sentit, igual que els enllaços. Vale? Això d'aquí podria ser una llista, l'únic que està ficat en un article, però si estigués separat seria una llista. Vale? Això també ho podem fer amb una llista. Enllaços i llistes són continguts que s'utilitzen molt i que no tenen una manera més fàcil de organitzar. Per tant, el que recomanem és que, per exemple, si això fos una llista de pestanyes,
la guardéssim al content amb una carpeta que es digués requisits previs o similar, requeriments, si no estoy viendo cómo se llama el título, un segon. Requeriments i criteris, o com vulguem, vull dir, no s'ha de dir exactament igual, però que ubiquem que aquesta llista es trobarà aquí, logotip GenCat. Vale, per què? Perquè el company que ahir es va posar malalt i no sap on para la llista, li serà molt més fàcil trobar-la. Perquè la persona de suport que no tinc perquè ser jo, pot ser una companya, un company, que tingui que trobar aquesta llista perquè no us està funcionant, perquè a la tercera pestanya es queda penjada, perquè li serà molt més fàcil trobar-la si sap que serà requisits previs, requeriments, i molt més encara si es diu alguna cosa que sigui útil. Vull dir, llista pestanyes. És tan simple com dir-li llista pestanyes. Per què? Perquè no tinc una altra llista pestanyes en aquesta pàgina. Són bones pràctiques per tenir en compte que estem treballant amb més gent. Vale? Bé, això. Exactament. Vale? I més que res per això, vull dir, no és per mi, és pel company que treballa amb tu, pel company de l'altre portal que està utilitzant aquest enllaç perquè va directe a la teva carpeta, pel company de suport que t'està arreglant que el problema que tens, per treballar millor la gent que treballem. Vale? I això són les cosetes que podem fer. Canviar noms per noms més simples, més fàcils de trobar, ubicar el contingut en un lloc que sigui més fàcil també, més lògic, més comprensible de trobar i aquesta mena de coses. Vale. I en principi aquestes són les bones pràctiques que jo he pensat de recomanar. Vale, pensava que aquesta la tenia, però en principi hauria d'estar ubicació de contingut si no la vaig posar. I per últim, que sapigueu, perdó, error meu, no volia anar allà. No. He sortit de la... Sí, ja no estic. És que abans tenia això obert. Vale. Que, com aquest document és un document que us facilitarem, al final jo he fet un recull, perdó, de pàgines de la guia web que he pensat que serien útils. Vale? A la guia web tenim els continguts que van sortint, quan anem actualitzant formes de presentació, coses noves que anem fent, això ens apareix a la guia web. Però, a més, he posat, vull dir, a més de poder cercar-ho, cadascú, el que vulgui, que ja heu vist que jo, per exemple, avui he cercat el tema de les subcapçaleres, he buscat subcapçalera. I després he buscat subsite i he trobat la capçalera de... Ai, capçalera, perdó, no subcapçalera. He buscat la diferència entre una capçalera normal i la diferència entre una capçalera d'un subsite. Vale? Vull dir, es podem buscar, no hi ha cap problema. A més, jo tots els temes que han estat tractats en aquesta formació i que he pensat que hi havia una pàgina interessant de la guia web, vale? Sense anar, per exemple, aquesta. Vale? Jo la he posat aquí. Vale? Aquesta que ens sortia, com es visualitzava, vale? Aquest cercador, vale? Que he pensat que era interessant. Vale? Doncs jo tot això us he ficat al document. Vale, ho teniu aquí. Aquesta i aquesta. I res més. Moltes gràcies. Queden uns minutets. No sé si hi hagi alguna pregunta en plan superurgent o que vulgueu fer o que digueu... Un segon, que torno al Zoom. Deixo de compartir i torno al Zoom. Si us minimitzo. Ara. Vale, això. Això ha estat una mica tot. Vale, no sé si hi hagi algun tema que digueu... Oh, és que no s'ha entès res d'aquest tema. Doncs... Tenim uns minutets. Si no, moltes gràcies a tots. En principi, per octubre era, Gemma, corregeix-me si sí. Quan es pengen les coses al web de l'escola. N'hem quedat, no?
Sí, sí, perfecte, l'Escola d'Administració Pública. Sí, aproximadament en un parell de setmanes i serà la gravació de la sessió de l'altre dia i la d'avui, juntament amb la presentació que ens ha preparat la Laia i també píndoles informatives o d'aquells aspectes que considerem que poden generar més dubtes, etc, etc. I com sempre, a la bústia de webs per suggeriments, ja hem recollit alguns que s'ha compartit mitjançant el xat i sobretot agrair-vos a tots la participació i la gran sessió de la Laia d'avui i l'altre dia i ens alegrem que et trobis millor. Moltes gràcies. Sí, m'he notat millor perquè he dit, bueno, jo ja, bueno, tirava millor. Ah, una altra cosa que he vist, bueno, ja que com quedaven 5 minutets, hem anat llegint el xat, he vist que preguntaven pel tema d'altes. Generalment li has de demanar com al superior del portal, corregeix-me, Gemma, al superior del teu superior del mateix portal on treballes, que et sol·liciti l'alta. Després has llegit també el tema d'HTTP Fetch. Hi ha una pàgina a la guia web on se t'explica bastant bé el tema de l'HTTP Fetch. Em sembla que si cerques ja t'ho surt. Vale? I això. En principi. També comentar que en principi els departaments s'organitzen amb interlocutors funcionals de GECO i qui ha de donar els permisos són els vostres interlocutors funcionals. Sí que pot ser que en determinats webs o portals bueno, hi hagi alguna excepció en el circuit, però normalment sempre els permisos els demana, com bé deia la Laia, els interlocutors funcionals de GECO són la màxima autoritat, per dir-ho d'alguna manera, respecte a GECO i són els que tenen aquesta possibilitat de demanar els permisos. Sobre la guia web que comentava la Laia, informar-vos que està en transformació, estem millorant i estem actualitzant-la. Qualsevol contingut que vulgueu buscar i que no trobeu, que no sabeu on trobar, ens ho reporteu i així ho apuntarem a la llista de millores o de temes a revisar. Respecte al manual, hi ha un manual de GECO que, clar, depèn de què vulguem el manual. Generalment de peces com super concret no n'hi ha, però sí que n'hi ha un de GECO de formes de presentació i tot això que va bastant bé, que té una mica de tot. Parla una mica de totes les formes de presentació. I després, doneu-me un segon que facilitaré per aquí un mateix un enllaç que està com una miqueta amagat, però que va molt bé. Vale, de la guia web. Vale. Vale, el passo per aquí, que on tenim exemples d'HTML de tots els continguts per veure com es veuen i per si ens interessa, ja que estic, i és un que tinc bastant ubicat perquè crec que va molt bé. Un segon, ho torno a obrir, que ho he tancat. Vale. I és aquest d'aquí. Aquí et surten les diferents formes de presentació del cos. Si tornem un enrere, podeu veure del peu i de... Però, bueno, generalment, com es toca més el cos. Doncs, jo crec que és un enllaç que sempre va bé. No es veu? No l'he passat? Ai, no! Ai, perdó, no l'he passat a tothom. L'he passat només als anfitrions. Perdó, que ve per defecte l'opció i no us l'he passat. Sí, aquest mateix. Ja està, sí, ara ja. Vale, i aquí això, podem veure les diferents, com es visualitzen les formes de presentació, que crec que pel dia a dia d'un editor doncs va molt bé, sobretot per això, per saber, ai, mira, la llista quedarà així o quedarà d'aquesta altra manera. Per tant, us el deixo per aquí, perquè com no era del temari, doncs no l'he ficat al document, però pel que tinc. Vale? I en principi això. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Laia, i fins a la No. propera. Bon cap de Re. setmana per a Bon tothom. cap de setmana per tothom i espero que us hagi agradat. Molt. Vale. Ok. Adeu.